Bé, bon dia i benvinguts, benvingudes en aquesta segona jornada del Congrés sobre Ferran II i la Corona d'Aragó. Ahir les sessions de matí i de tarda prou intenses que vàrem tenir, d'una banda doncs, cobrien aspectes diguem-ne de caràcter econòmic, la sessió del matí, a la tarda, el que en podríem dir aspectes de la societat, tot i que això és molt ampli, per tant, la societat en parlem sempre, però en tot cas ahir focalitzats en això. I aquest matí la temàtica que ens ocupa és el de la religiositat i les minories religioses. No cal dir un tema de primer ordre, de primera preocupació o de gran preocupació en aquell regnat i amb el paper que cadascun dels reis i el propi rei Ferran hi van fer-hi sobre aquesta temàtica. Sense més, comencem per la primera intervenció d'aquest matí, que és la del professor Ignasi Fernández Terricabres, professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, i que ens parlarà del món religiós al voltant de Ferran II. Ignasi, moltes gràcies de ser aquí. Moltes gràcies. Agraeixo molt als organitzadors, al professor Ernest Balanguer i al professor Àngel Casals la seva invitació i també al professor Jaume Dantí les seves amables paraules. Bé, jo per parlar de Ferran II arrenco una mica lluny, arrenco del segle XVIII. Al segle XVIII, l'erudit i polígraf català Pere Serra i Postius es va dedicar a plegar materials per escriure una història eclesiàstica de Catalunya i els anava classificant aquests materials que es troben a la Biblioteca Universitària de Barcelona segons els dies de l'any en què es van produir. I del 10 de març de 1452 va indicar, ell escrivia en castellà, «Fue este día del Natal de Fernando todo prodigios, todo maravillas». Escribe Garibay que habiendo amanecido el día claro comenzó a descubrirse el sol con resplandores dos veces doblado más que otras veces y que al mismo tiempo se manifestó en el aire una corona real de varios colores, muy hermosa, semejante al iris del cielo. Algunos dijeron que vieron en este día dos solos en España y el maestro Vallés refiere que en Nápoles un religioso carmelita, varón santo, dijo al rey don Alfonso, estando en Castelnuovo, estas palabras. «Oh rey, hoy ha nacido en España Citerior un infante de tu generación que se llamará entre los príncipes cristianos el mayor y hará obras heroicas, muchas y santas en sus reinos y fuera de ellos. Ensalzará la santa fe católica y pondrá en grado muy superior la religión cristiana y levantará a grande alteza la honra de España». Y acaba Serra Postius, todo sucedió como este varón santo predijo. Els prodigis que explica Serra i Postius formen part d'una imatge messiànica que va envoltar les figures de Ferran i d'Isabel des dels inicis del seu propi regnat, com han posat de relleu els estudis d'Eulàlia Duran, Joan Requesens o Alain Milú. Ferran és obertament identificat amb el que se'n deia el monarca universal dels últims temps, que, segons diversos corrents mil·lenaristes, derrotaria el mal, posaria fi al regnat de l'anticrist i inauguraria un període de 1000 anys de pau i prosperitat previs a la fi del món. Ell hauria de restaurar l'esplendor de l'antiga cristiandat, al·lusió directa a l'expulsió dels jueus i dels musulmans i implantar la justícia arreu. El manuscrit d'un d'aquests autors, n'hi ha diversos, el manuscrit d'un morisc granadí, Alfonso de Jaén, escrit abans de 1490, deia que Ferran, deia per exemple, que Ferran alliberaria la fe no només del turco temporal, és a dir, els otomans, sinó també del turco espiritual, que són els reis, els nobles, els governants, els jutges, els mercaders i sobretot els eclesiàstics depravats que no compleixen amb els preceptes i amb les obligacions de llurs estats. En el text d'Alfonso de Jaén fins i tot fa el recurs literari de que la mateixa Santa Fe Catòlica escriu una carta d'agraïment a Ferran i Isabel, i estic parlant d'abans de 1490,
remerciant-los de la sentència que habéis dado contra mis enemigos, los malos eclesiásticos, contra los herejes, contra los malos frailes i monjas. Hi ha tot un corrent messiànic i profètic mil·lenarista que envolta la figura de Ferran amb aquestes idees que ell serà el gran restaurador de la fe cristiana. En atorgar el títol de reis catòlics a Ferran i Isabel, el mateix papa Alexandre VI va sancionar oficialment, en certa manera, el reconeixement d'aquest estat d'opinió. La butlla Si Convenit, el 19 de desembre de 1496, alega diversos motius per recompensar l'ortodoxia i la pietat de tots dos monarques. Han sabut restablir la pau i la unitat dels seus pobles. Han aconseguit recuperar Granada amb la intenció de propagar la fe catòlica i glorificar Déu. Han expulsat dels seus regnes els jueus, enemics interns de la religió. Han restablert la dignitat del pontífex i recuperat el regne de Sicília, que pertany a l'Església Romana, al·lusió a les guerres d'Itàlia i a que el regne de Sicília estava infeudat a la Santa Seu. I a més, preparen una guerra contra els infidels d'Àfrica. L'exemple, diu el papa, que donen aquests reis als altres monarques, tot emprant les seves forces al servei de la fe i l'esperança que la seva devoció continuï reportant fruits a la cristiandat, els fan mereixedors del títol oficialment de catòlics. No podem deixar de notar l'element de prestigi i de propaganda amb què aquests textos, tant els mil·lenaristes com la butlla del papa, envolten la figura reial. La imatge d'un monarca, en certa manera, ungit per Déu, reforça les tendències absolutistes de la seva política. La conquesta de Granada, l'expulsió dels jueus, les reformes religioses o la fundació de la Inquisició poden aparèixer com la materialització providencial de la unitat religiosa que havia estat profetitzada al monarca. Els elements fonamentals de la política dels reis apareixen sublimats perquè inscrits en una mena de pla diví de caire messiànic. El que potser és més sorprenent, no tant que existís aquest corrent profètic en temps dels reis catòlics, sinó que hagi tingut una transposició tan àmplia i perdurable en la historiografia. Ha existit durant el darrer segle i mig un corrent historiogràfic segons el qual la contrarreforma o reforma catòlica va ser un fenomen espanyol que els reis catòlics i els àustries van exportar a la resta del món. Aquesta teoria ve a dir que la reforma del clergat, empresa per Ferran i Isabel, junt amb el cardenal Cisneros, va propiciar un clergat moralment reformat, culturalment instruït, que en un primer temps impedí la difusió del luteranisme als seus regnes i en un segon temps va extrapolar la seva influència a tota Europa i Amèrica gràcies als esforços polítics, religiosos i militars de la monarquia hispànica. La base d'aquesta teoria rau, sens dubte, en molts textos de l'època moderna. Hem vist el mateix text de Serra Postius. Però qui va aconseguir donar-ne una visió historiogràfica més completa i sistematitzada va ser Marcelino Menéndez y Pelayo en la seva coneguda Història de los heterodoxos españoles, publicada originalment entre 1880 i 1882 i després amb diverses vegades editada i revisada. La idea de Menéndez Pelayo, com és notori, passa per l'assumpció d'una compenetració completa entre catolicisme, entès molt principalment, entre altres aspectes, com fidelitat a Roma, i la unitat nacional espanyola. I el segle XVI marcaria l'apogeu d'aquesta identificació, quan el vigor del catolicisme espanyol garanteix la supervivència del catolicisme enfront la reforma que arriba de centre Europa. I un cop garantida la defensa del solar hispànic, a mitjans del segle XVI, la plèiade de bisbes, teòlegs i missioners espanyols enviats per Carles V liderarien la recuperació del terreny perdut enfront als protestants a partir del Concili de Trento,
que, segons una expressió de Menéndez Pelayo que va fer fortuna i que ha estat repetida molt fins avui dia, el Concilio de Trento va ser tan ecumènico com espanyol. És obvi que el paroxisme d'aquesta visió va arribar amb el franquisme i amb el nacionalcatolicisme, quan les idees de Menéndez Pelayo, entre d'altres, es van difondre per l'Espanya de la postguerra i van ser popularitzades a través dels manuals escolars. Pel que fa al Concili de Trento, en el segle XX la celebració del Concili Vaticà II va permetre revisar-ne tota la historiografia, no? I situar molt millor les coses. Però en el pensament espanyol i en alguns historiadors va romandre la idea, en la meva opinió errònia, que el Concili de Trento simplement va estendre a la resta del catolicisme les reformes que Ferran, Isabel i Cisneros havien implementat en el trànsit del segle XV al XVI. Des d'aleshores existia una reforma espanyola, aquesta és l'expressió literal que figura fins i tot en molts títols d'obres, la reforma espanyola, evidentment catòlica, que havia impedit tant la degradació del catolicisme hispànic i l'entrada de la reforma luterana, com havia permès l'expansió missionera a tota Amèrica. Dissortadament, la commemoració del 5è centenari de la mort d'Isabel la Catòlica, el 2004, no va servir per augmentar el nostre coneixement sobre la política religiosa dels monarques. Hi va haver, sí, debat sobre la fundació de la Inquisició, sobre l'expulsió dels jueus, sobre la política envers els musulmans al Regne de Granada, basada en l'antagonisme entre Hernando de Talavera i Cisneros. Però en el tema de les reformes eclesiàstiques i de la religiositat, fonamentalment es van repetir els arguments i els tòpics ja coneguts i va haver-hi poques aportacions a partir de l'estudi de noves fonts primàries. Vull assenyalar una excepció, que és la tesi doctoral presentada a Roma de Álvaro Fernández de Córdoba sobre la relació entre Alexandre VI i els reis catòlics, però cal tenir en compte que el seu tema principal d'estudi són les relacions internacionals entre les dues corts i no tant les reformes eclesiàstiques. El 2004 es va tornar a insistir, per exemple, en decisions dels reis catòlics i sobretot es va tornar a treure el tema de les assemblees generals del clergat de Castella sobre matèries que certament reapareixeran a Trento, els mecanismes disciplinaris dels bisbes sobre els rectors, les mesures per assegurar un clergat instruït, honest i conscient dels seus deures pastorals, disposicions sobre l'ensenyament, sobre la predicació dels aspectes bàsics de la fe. Ara bé, la pregunta és, constitueixen aquestes mesures una reforma espanyola? En primer lloc, falten estudis comparatius amb altres regnes. Jo penso que una visió més internacional permetria veure segurament que a d'altres regnes, per exemple a la França de Carles VIII, es van formular programes semblants i que les reformes dels reis catòlics responen en realitat a unes aspiracions generals de reforma comunes a molts catòlics a tota Europa des d'almenys el segle XIV i que formen aquest substrat que alguns historiadors han definit com la prereforma, substrat comú tant a la reforma protestant com a la reforma catòlica. En segon lloc, no hi ha constància de que els decrets sinodals i altres mesures semblants tinguessin un efecte ni general ni durador. Ans, al contrari, trobem molts exemples de resistències de tota mena, mentals, socials, financeres, polítiques. Com diu un dels millors coneixedors del clergat espanyol de l'època, Arturo Morgado, la situació de la Iglesia espanyola durant el siglo XVI podia ser tan deplorable com la de qualsevol altre país catòlic. Ja el 1971, el que és potser el millor coneixedor de la política eclesiàstica de Cisneros, el padre José García Oro, indicava que calia enmarcar aquesta política de Cisneros en els poderosos focus de reforma apareguts a diversos països des del segle XIV, en bona part a causa del desencís provocat en constatar que el papat no tenia cap voluntat de liderar una reforma general de la catolicitat. Els reis catòlics haurien intentat sistematitzar i promoure una sèrie de realitzacions
Algunes particulars relatives a ordres religiosos en concret, per exemple, d'altres generals, els intents de controlar el nomenament dels bisbes, per exemple. En la pràctica, el resultat hauria estat desigual, si no frustrant. En primer lloc, cal veure l'ambivalència d'aquestes mesures de política religiosa dels Reis Catòlics. És cert que, d'una banda, es volia, molt sincerament, sanejar moralment el clergat i satisfer les ànsies de reforma d'un sector més compromès de la població, però, de l'altra, la reforma havia de permetre controlar les estructures eclesiàstiques i garantir la fidelitat de l'influent estament eclesiàstic en el marc d'un programa d'afirmació del poder del monarca sobre la societat. En són un clar exemple les contínues pressions sobre el papat per obtenir el dret de presentació dels bisbes dels regnes hispànics. Els reis busquen un dret de presentació que no obtindran, només l'obtindrà Carles V. Els reis busquen, en general, garantir el nomenament de prelats dignes i reformats, però també impedir l'intervencionisme pontifici en els seus regnes i assegurar que les fortaleses, les senyories i les rendes dels bisbats no seran utilitzats en contra de la corona. Cal entendre de la mateixa manera les intervencions sobre els ordres regulars per assegurar la difusió dels moviments observants en detriment dels claustrals, perquè, a més de l'interès religiós que pugui haver-hi, la corona controla molt millor les branques observants d'aquests ordres religiosos que no pas les branques claustrals. I, en segon lloc, cal tenir en compte que historiadors prestigiosos d'aquesta època, com Tarcisio d'Azcona o el mateix García Oro, ja fa temps que han cridat l'atenció sobre l'abast incomplet de les reformes empreses pels Reis Catòlics i prosseguides pel cardenal Francisco Jiménez de Cisneros. Cito a José García Oro. Al examinar en su conjunto esta suma de proyectos y empresas, conviene distinguir muy bien entre las ideas y los hechos. Las primeras, las ideas, son amplias, claras y consecuentes. Los segundos, los hechos, son más bien fragmentarios, oscuros y complicados. El resultado, por cierto, es sensiblemente diferente del que podría esperarse y preverse. Para García Oro parece, por consiguiente, exagerado hablar de una reforma del clero por los reyes católicos. Lo acertado parece ser afirmar la existencia de un vasto plan de reformas eclesiásticas, eso sí, en los designios políticos de los reyes, que cristalizó, de hecho, en algunas reformas de carácter jurídico y, sobre todo, en un apoyo decidido a los movimientos reformadores ya existentes en sus reinos. Compartim la conclusió de García Oro. El regnat dels Reis Catòlics permet la difusió i l'amplificació d'uns ideals de reforma que són, de fet, anteriors a ells i la realització efectiva dels quals serà posterior a ells. La seva aportació consisteix en propiciar un clima obert a les reformes eclesiàstiques i sistematitzar un pla general de reforma que en la pràctica no es consumà més enllà d'un seguit d'iniciatives concretes i d'efectes limitats en una o altra diòcesi, en un o altre ordre religiós. És des d'aquest punt de vista, des del punt de vista d'unes realitzacions incompletes en relació als objectius que es proposaven, que caldria analitzar la política religiosa dels Reis Catòlics a Catalunya en particular i a la corona d'Aragó en general, molt menys coneguda encara que la desenvolupada la corona de Castella. Si ahir en la sessió sobre economia es deia que faltaven encara molts estudis, jo penso sincerament que el mateix es pot dir en l'àmbit de la reforma religiosa sobre molts ordres, sobre molts establiments, sobre moltes diòcesis que encara ens són desconegudes. Prenc un exemple, que és un exemple bastant conegut, que és el de l'ordre dels benedictins.
No hi ha dubte que gràcies a la intervenció de Ferran II, el monestir de Montserrat esdevé un focus importantíssim de propagació de la devoció moderna i dels corrents espirituals més reformistes de l'Europa del moment. Un monestir reformat que irradia una ampla influència més enllà de les fronteres del Principat i del Regne, fins i tot més enllà de les fronteres cronològiques del Regne de Ferran, com ho demostraria anys a venir l'estada a Montserrat d'Ignasi de Loyola. No és només, com se sol dir moltes vegades, la tasca desenvolupada per l'abat García Jiménez de Cisneros, el cosí germà del famós cardenal, i la seva famosa obra Exercitatorio de la vida espiritual, una obra que va servir per propagar molt tota l'espiritualitat de la devoció moderna i que conegué nombroses reedicions. No és tampoc la rellevant tasca de la impremta a Montserrat, un dels primers llocs a la península ibèrica que tingué premsa i on hi hagué un treball continuat d'impressors, primers alemanys i després a través dels propis monjos. És l'acció continuada de quatre abats successius de forta empenta reformadora. Són Joan de Peralta, García de Cisneros, Pere Muñoz i Pere de Burgos, que entre els quatre abasten un període que va de 1483 a 1536 i que deixen una empremta definitiva pràcticament en el monestir pel que serà espiritualment durant l'edat moderna. Però, tot això és cert, però cal veure altres cares no tan esplendoroses del que succeí. En primer lloc, les fortes tensions al si de la mateixa comunitat. Les primeres tentatives de l'abat Peralta, abans de García de Cisneros, d'introduir una reforma observant a la manera de la congregació italiana de Santa Justina, fracassaren, malgrat el suport dels reis catòlics. Aleshores, els reis catòlics demanaren i obtingueren d'Alexandre VI l'annexió de Montserrat a la congregació de Sant Benet de Valladolid, cosa que l'abat Joan de Peralta no volia. Joan de Peralta va ser convenientment apartat, el van fer bisbe de Vic, l'any 1493. Poc després, el 28 de juny de 1493, el prior de Valladolid, Juan de San Juan, i altres 13 monjos prengueren possessió del monestir de Montserrat i el 3 de juliol elegiren prior a García de Cisneros. Montserrat quedà certament subjecte a un règim d'observança molt més estricte i reformat del que tenia abans i del que es vivia en els altres monestirs benedictins catalans: clausura perpètua, prohibició d'abats comendataris, priors bienals, segons les constitucions de Sant Benet de Valladolid, que a partir de 1497 es converteixen en abats trienals, ascetisme rigorós, però al preu de contínues tensions internes entre els monjos provinents de la corona de Castella i els monjos de Catalunya, tensions que haurien de provocar greus disturbis en temps posteriors. Pot passar, a més, en el cas de Montserrat, com en el de diverses ordres religiosos, que a l'arbre no ens deixi veure el bosc. Montserrat és un sol monestir que havia de quedar separat, gràcies a aquesta operació política de Ferran, de la congregació claustral Tarraconense i Cesaraugustana, que era la congregació que agrupava a tota la resta, molts nombrosos, més d'una quarantena de monestirs catalans i aragonesos, i alguns de Navarra. Els intents de Ferran el Catòlic, intents continuats, repetits, de que els abats de Montserrat dirigissin una reforma dels benedictins claustrals, és a dir, va obtenir diverses vegades que el papa nomenés visitador apostòlic dels benedictins claustrals als abats de Montserrat, als successius abats de Montserrat. De manera que Montserrat es convertís una mica en el cap de pont de la penetració de la congregació de Valladolid a Catalunya. Aquests intents fracassaren davant de la resistència organitzada des dels mateixos capítols de la congregació claustral contra els monjos anomenats en els capítols que ha publicat Ernesto Zaragoza Pascual, anomenat
intrusos, els monjos intrusos, eren els de Valladolid. Les visites que, seguint les instruccions de Ferran, realitzà l'abat Cisneros a partir de 1503, afectaren alguns dels monestirs més importants, com Ripoll o Sant Cugat, on en un moment donat Cisneros implanta l'observança de Valladolid i obliga a marxar a tots els monjos que no volguessin acceptar-la. Després de la mort de Cisneros, Ferran aconseguí que fossin nomenats visitadors apostòlics els seus successors a Montserrat, primer Pere Muñoz i després Pere de Burgos. Durant anys, els monestirs de la congregació benedictina claustral estigueren sotmesos en la pràctica a una dualitat de jurisdiccions, la jurisdicció ordinària pròpia dels seus capítols trienals i la dels visitadors apostòlics montserratins. I tanmateix, no es materialitzà la desaparició de la congregació claustral, ans al contrari. Quelcom semblant es podria dir, per exemple, dels franciscans observants i dels franciscans conventuals, un altre ordre ben estudiat, o fins i tot del clergat secular. Els intents reformadors d'alguns prelats, d'alguns bisbes, no tots, amb més o menys energia i compromís van donar uns resultats limitats. Coneixem bé, gràcies als estudis de Maria Socorro Paradas Pena, la tasca realitzada pel bisbe de Barcelona, el dominic valencià Pere García. Pere García és bisbe de Barcelona entre 1490 i 1505. No hi ha dubte de que Pere García és un intel·lectual, dominic, reformat, conscient de les seves funcions, conscient de les seves obligacions, moralment un prelat apte, però a la vegada les seves actuacions empalideixen si es comparen amb les dels bisbes reformadors de mitjans del segle XVI. Tot i ser així, finalment, García, que vivia a Roma, on ja era bisbe, va ser nomenat el 1490 i finalment el 1493 el propi rei Ferran el Catòlic el va haver d'obligar a venir a residir a Barcelona. I novament hi ha aquesta ambivalència, no se sap si per raons religioses o perquè necessitava el suport del bisbe per obligar el clergat de la diòcesi a pagar els tributs o les càrregues fixades en el redrés. Quan el bisbe García publicà el 1496 un edicte excomunicant els concubinaris, fossin clergues o laics que en el termini de 15 dies no deixessin les seves concubines, el rei, perdó per la terminologia, és la que utilitza la documentació de l'època, el rei l'obliga a retirar el manament contra els laics. El rei l'obliga. I el bisbe García restarà pràcticament al marge del principal problema que va tenir plantejada la seva diòcesi durant el seu mandat i en èpoques posteriors, que és la reforma dels monestirs femenins. En conclusió, a la política religiosa dels reis catòlics, no todo fueron prodigios, no todo maravillas, com deien Serra Postius. Hi va haver certament una política reformadora decidida, de la qual els monarques esperaven un guany moral i religiós, però també un benefici polític en el seu programa de control dels estaments i de fermament del poder reial enfront competidors interns i externs. Interns i externs al papa, evidentment. Pel que fa a l'aspecte religiós, el vas de les reformes empreses pels reis catòlics pot ser vist mig ple o mig buit. Hi ha focus de reforma importants, com Montserrat, però també resistències organitzades i en molts casos victorioses contra aquestes reformes, ja sigui quan parlem dels intents de recolzar els moviments observants en contra dels claustrals, dels projectes d'imposar per la força la clausura religiosa femenina o dels intents de disciplinar el clergat secular. En tot cas, la nostra comprensió d'aquestes reformes guanyaria si les consideréssim no com una excepcional i específica reforma espanyola, sinó com una de les manifestacions més sostingudes dels diversos programes de reforma que es vivien a diverses diòcesis i ordres durant el segle XV, allò que els historiadors han convingut en anomenar prereforma.
Des d'aquest punt de vista, l'anònim frare carmelità que profetitzà al rei Alfons que el seu net elevaria la fe catòlica a quotes mai vistes, va fer, sens dubte, un gran servei a la casa de Trastàmara, però un magre servei als historiadors. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. No cal dir, una ponència plegada de suggerències i, per tant, segur de bones preguntes o comentaris per al moment del debat. Els organitzadors han previst que el debat el féssim al final de la sessió del matí i, per tant, ara disposarem de mitja horeta, és a dir, que a 4:45 de 12 tornarem, tenim una pausa cafè. Gràcies. Bé, després d'aquest gratificant interludi, doncs tornem puntualment a la feina i a continuació té la paraula el professor Mateu Colom de la Universitat de les Illes Balears. Professor Mateu Colom no fa massa va llegir la seva tesi doctoral, però una tesi doctoral que diguem-ne, de llarg recorregut i, per tant, el fet de que el seu doctorat sigui relativament recent no equival a que no coneix i domina aquest tema de fa molt i molt de temps. Per tant, és diguem-ne, un bon convidat per parlar-nos justament d'aquesta temàtica. Mateu, quan vulguis. Molt bé, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. No per en aquestes altures escoltada després de tantes presentacions no puc defugir d'agrair òbviament als organitzadors d'aquest congrés el professor Balanguer i Casals la convidada el que podrien denominar la quota mallorquina que en correspondria en aquest tipus d'esdeveniment i sobretot recordant el pas del professor Balanguer per la Universitat de les Illes Balears. Inquisició i Ferran II d'alguna manera seria un binomi inevitable, un tema recorrent en tot congrés i en tot estudi que se vulgui fer del rei Ferran. Fins i tot, si recordem, a les sessions d'ahir, d'alguna manera ja, tot i que se parlés d'economia i de societat, el tema d'inquisició va anar sortint de forma regular. Per tant, d'alguna manera és una espècie com de preparació per ara, el que podríem dir, aprofitant el veïnatge d'un valencià, la mascletà final de la Inquisició, òbviament. Bé, d'alguna manera el que se me va encomanar per part del professor Balanguer és analitzar un poc el fenomen inquisitorial en aquests primers moments tan importants de regnat d'en Ferran II i d'alguna manera recollint aquest encàrrec, la meva idea és tratar de forma global el fenomen inquisitorial a la Corona d'Aragó, però baix d'alguna manera la perspectiva de la història del Tribunal de Mallorca. En definitiva, perquè a partir d'aquí el que podré fer és parlar de semblances i diferències entre els processos i les realitats que se varen viure a Mallorca si els aniran comparant amb la resta d'aquests altres tribunals. Un tribunal que, òbviament, en el meu cas, se refereixen a els de Barcelona, els de Saragossa, bàsicament, i els de València. Un tema aquest també de la Inquisició que ningú... tothom estarà d'acord en jo, que ha generat una enorme quantitat de bibliografia i que coneixem ja d'una forma bastant aproximada les realitats d'aquest tribunal, tant en el cas de català, aragonès, valencià
i mallorquí. El que a vegades no hi ha, o que fins no fa molt no hi ha hagut, és interpretacions de conjunt, per dir-ho de qualque manera. Interpretacions de conjunt. I en aquest cas, òbviament, qui vulgui apropar-se en aquesta visió de conjunt dels tribunals de la Corona d'Aragó, o amb aquests quatre exemples que he explicat, òbviament necessita o d'alguna manera s'haurà d'apropar en aquest magnífic article, en aquest cas del professor Narbona, que amb aquest títol d'introducció a la història de introducció de la Inquisició, la història de la ciutat de Castell i de Corona d'Aragó, fa aquesta visió, ens dona aquesta visió de conjunt a banda i a banda d'aquests dos regnes. He dit d'entrada que d'alguna manera aquesta exposició anirà fent d'alguna manera sempre el viatge d'anada i tornada de Mallorca cap a algun d'aquests tribunals. Més que res perquè repetesc, moltes coses que succeiran a Mallorca són d'alguna manera o s'expliquen millor si coneixes la realitat d'aquests altres tribunals. I ho faré a partir d'una sèrie d'aspectes que considero que són prou interessants perquè ens ajudin a relacionar aquestes distintes realitats. Òbviament, parlarem d'aquests inicis, d'aquesta nova, renovada, real, l'adjectiu després ja potser serà objecte de discussió i de debat, d'aquesta nova Inquisició, per tant, aquests inicis, quan se produeix aquest inici, aquesta substitució de la vella Inquisició pontifícia medieval, etc etc. I per tant, això tindrà, ens donarà elements de judici. Els primers responsables, els primers inquisidors responsables d'aquests tribunals, que també ens donaran també informació interessant, les primeres actuacions sobre qui actuen aquests inquisidors en aquests quatre tribunals i, òbviament, sobre quin territori actuen, perquè també és un element a tenir en compte i que ens dona molta informació. I està clar que parlarem de, donat que ahir la sessió hi havia d'economia, parlarem d'economia i sobretot l'interès econòmic que en Ferran pot tenir a l'hora d'engegar aquesta actuació contundent de l'Inquisició sobre bàsicament el que són aquesta capa de conversos de judaisme. I finalment, com a darrer punt, que també és interessant, parlar un poc quina va ser la reacció d'aquestes institucions forals, regnícoles, etc., enfront d'aquesta introducció d'un tribunal que amb unes característiques pròpies va, i diferents del que havia estat la medieval, va aixecar tota una onada de reaccions i de protestes. Qui d'alguna manera s'intenta apropar en aquest període, en aquest nou període, cal recordar que, òbviament, el punt d'inici d'aquesta nova etapa el tenim amb una bula d'en Sixt IV de novembre de 1478, on per primera vegada el papa accedeix en aquestes reiterades demandes per part dels reis catòlics de modernitzar, per dir-ho de qualque manera, aquesta Inquisició medieval. Òbviament, a 1478 el que tenim és el punt d'inici general tant de Castella com d'Aragó, però tots sabem que en el cas d'Aragó fins a 1483 no existeix o no hi ha el nomenament d'en Torquemada com a inquisidor general específic per la Corona d'Aragó.
fins a llavors ho era, de Castella, i per tant sense jurisdicció, sense possibilitat d'actuar a la corona d'Aragó. Per tant, en el cas d'aquests quatre tribunals, aquest inici serà un inici esgraonat, per dir-ho de qualque manera. A 1483, repeteixo, hi ha aquest nomenament i que per tant el faculta per poder ja nomenar els primers inquisidors a la corona d'Aragó, però que en el cas de Mallorca, aquesta nova etapa no començarà a partir de 1488. I la primera pregunta serà, què teníem els mallorquins d'aquella època per sostreure'ns durant una sèrie d'anys en aquesta acció inquisitorial que ja se produïa a la península? Pues, com diríem avui en dia, era un problema, era, millor dit, un defecte de forma. És a dir, quan s'anomena en Torquemada inquisidor de la corona d'Aragó, hi ha un oblit de a l'hora de no s'esmenta el regne de Mallorca, de la mateixa manera que tampoc no s'esmenta Sicília. I per tant, aquesta introducció serà posterior. Tot aquest desfase d'aquests anys entre les primeres actuacions en els tribunals peninsulars i a Mallorca, d'alguna manera explicaran moltes de les coses que varen succeir. 5 anys de diferència varen ser un període suficient per explicar característiques pròpies que trobarem en el cas de Mallorca. Per tant, a partir d'una vegada aconseguida aquesta facultat a 1488, aprofitant les Corts de Tarazona de 1484, i en la presència, òbviament, d'en Torquemada en l'entorn cortesà del rei, és quan se comencen a signar aquests primers nomenaments. Uns nomenaments que, curiosament, vaja, el meu punt de vista, intentarien evitar un pas excessivament brusc, evident, etc, entre el que havia estat l'inquisició medieval i aquesta nova inquisició que començaran a partir de llavors. Perquè si no és curiós, i en aquest cas si miram la nòmina d'aquests primers nomenaments, en el cas de València s'anomenen a Fra Joan d'Epila per una banda i Martín de Niego per altra. El primer era dominic, el segon era canonge. En el cas d'Aragó, òbviament, els primers nomenaments és d'en Pedro d'Arbués, que òbviament també canonge, però també tenim formant parella amb ell Fra Gaspar Juglar, que era de Bellnova un dominic. En el cas de Catalunya, els primers nomenaments recauen en Fra Guillem de Caselles, un dominic precisament mallorquí, i en Juan Franco. És a dir, semblaria com si la intenció del rei és d'aquestes parelles que estic anomenant, en triaré sempre un de dominic, i recordeu, per tant, l'actuació dels dominics com a inquisidors per naturalesa d'aquesta etapa medieval. Per tant, sembla que no hi ha un tall, l'intenció, vaja, el meu punt de vista seria que se notés manco aquest tall entre el que havia estat abans i el que va ser després. Repeteixo, anomenant sempre un dominic dins aquestes parelles. Bueno, i en aquest cas, perdoneu, m'oblidava de Terol, en Joan Solivera, mestre de teologia, i de Bellnou, dominic. 5 anys després, quan arribes torn d'anomenar en els primers inquisidors de Mallorca, entre els anomenats, torna a ser una parella, no hi ha cap dominic ja. Són dos aragonesos, Sancho Marín i Pedro Pérez de Monèverga, que a 1488 arriben a Mallorca. És a dir, aquí sembla que ja no és necessari, d'alguna manera, seguir recordant que Sor de Dominica va tenir un paper destacat en tot el que havia estat la història medieval. Per tant, primera diguem, diferència, perquè sempre he dit, ja he dit d'entrada, que me mouré entre les diferències i semblances entre una realitat a l'altra. Passem al següent punt, perquè òbviament el temps corre, passem al següent punt i parlem de
els territoris sobre, aquest, sobre els que va actuar o actuaren aquests primers inquisidors. En definitiva, el que s'anomena el districte inquisitorial, aquell territori sobre el qual tenien jurisdicció plena per poder actuar com a tals. Aquí de Bellnou, trobam, en aquest cas també, diferències si els miram en clau mallorquina. Mireu, autors tan coneguts de la temàtica inquisitorial com pugui ser en Contreras i en Henningsen, a un moment donat analitzaren com se va articular al llarg de final del segle XV i al llarg del segle XVI l'espai que havien de controlar aquests inquisidors, i vaig al seu punt de vista i a partir de les seves reflexions marquen clarament dues etapes en quant a el que seria aquest control que els inquisidors han d'exercir sobre el seu espai. Ells parlen d'una primera etapa de 1478 a 1495 que ells denominen de proliferació de districtes, és a dir, hi ha un excés, perquè mos entenguem, un excés de districtes, és a dir, s'apartimenta extraordinàriament aquest territori. Semblaria que, fins i tot ells l'esmenten, amb un afany de millorar el control a partir de realitats més petites sobre les quals actuar. La següent etapa que ells farien durar entre 1495 i 1510, ells parlen de crisi i concentració, és a dir, els problemes econòmics que arrosseguen molt d'aquests petits tribunals i la inviabilitat econòmica per seguir funcionant, d'alguna manera fa repensar aquesta política i s'ha de concentrar. Val. Doncs en aquest cas, Mallorca en aquest cas tornaria a jugar en contra de les realitats que varen ser pròpies d'aquest tribunal. És a dir, en tant en quant la realitat de Barcelona, del Tribunal de Lleida, Osca, de Saragossa, de València i de Terol, és un poc aquesta proliferació de districtes, i que després, òbviament, fruit d'aquesta crisi s'hauran de concentrar, és a dir, desapareixerà el de Lleida Òscar, desapareixerà el de Terol, etc. Hi haurà trasbassament territorial d'un districte a l'altre. En el cas de Mallorca, la realitat és totalment el contrari, perquè inexplicablement, a 1488 el nomenament d'aquests primers inquisidors són per un districte tan il·lògic com aquell que englobava les Illes Balears i Sardenya. Inicialment, per tant, els mateixos inquisidors mallorquins s'han de fer càrrec de la realitat i de la repressió a la illa de Sardenya. Què passa? Pues, òbviament, ràpidament sabeu que això és inviable, que no és possible, vull dir que aquest control territorial s'escapa perquè des de la ciutat de Mallorca és impossible mantenir aquest control de lo que era la realitat d'una illa no petita, per altra banda, com era Sardenya, i a partir de 1492 se produeix aquesta separació. Repeteix, aquí seria un procés a l'inversa. Haurien començat per una concentració i finalment s'imposa la separació. Un altre element, i anem avançant, un altre element, en aquest cas, de semblances, més que de diferències, serien un poc tot el que tindria que veure en sa pròpia naturalesa del Tribunal de l'Inquisició i les pròpies tasques encomanades en aquests inquisidors. Òbviament, tots ho sabem, que en aquesta primera etapa del Tribunal, de forma generalitzada, tant a Corona de Castella com en el cas de la Corona d'Aragó, l'activitat s'adreça bàsicament en aquest conversor de judaïsme. Aquí sí que, d'alguna manera, Mallorca i la resta d'aquestes realitats peninsulars d'aquests altres tres tribunals, òbviament, també, en aquest cas, tindria més semblances que diferències. Òbviament, uns conversos que en el cas de Mallorca són fruit de dos grans processos de conversió, un a 1391, immers aquest fet amb un greu enfrontament entre el que serien pagesos i ciutadans, una realitat d'enfrontaments que se
mantindran al llarg del segle XV, i per tant, fruit d'aquesta rebel·lió dels pagesos mallorquins en contra dels habitants de la ciutat, aquests pagesos a 1391 entren a la ciutat de Mallorca amb escrit de o baptisme o mort. És a dir, s'assalten els caix, i això tampoc no és diferent del que va succeir a la resta de la península, i fruit d'aquesta onada de reivindicacions pageses, en aquest cas els jueus, ens ofereixen part d'aquests efectes. Per tant, hi ha una primera conversió a 1391. Una segona conversió, i aquesta ja serà la definitiva, és a dir, a 1391 la comunitat jueva de Mallorca queda reduïda a un petit nucli a la pròpia ciutat, se segueix mantenint els calls de la ciutat, però òbviament el col·lectiu jueu sap que més prest o més tard està abocat a la definitiva desaparició. Això està clar. No ajuden gens, òbviament, aquelles disposicions que pren en Ferran primer al cap poc temps de fer-se en sa realma de la Corona d'Aragó després del compromís de Casp, unes mesures dures en quant a lo que era la comunitat jueva. El segon acte l'acte final seria 1435, quan en aquest cas de Bellnou, fruit d'unes circumstàncies que ja òbviament la comunicació ja podré esmentar amb més precisió, se produeix la definitiva desaparició d'aquests elements d'aquesta comunitat jueva. De fet, al igual que Barcelona, una vegada desapareguda oficialment el judaïsme a l'illa, ràpidament les autoritats de la ciutat s'encarreguen d'obtenir del monarca la prohibició de que tornin a poder habitar a la illa en un futur jueus, perquè òbviament legalment ho podrien fer. Per tant, s'aconsegueix, ara estic recordant, la pròpia ciutat de Barcelona també aconsegueix aquesta mateixa circumstància de prohibir la domiciliació de jueus, i en tot cas només se'ls permet una estada breu de pas, perquè ens entenguem, i repeteix, aquí seria un poc l'origen d'aquests conversos. Un conversos, que en aquest cas després no sé si en parlarà o no en parlarà el professor Narbona, un conversos que, tot i altres realitats que hem tingut ocasió d'esmentar en el cas de València, en el cas de Mallorca no hi haurà, o s'hi mantindrà una mena de segregació entre el que serien els cristians vells i aquests neòfits. Això la documentació ho denota quan, fins i tot a finals del segle XV i a principis del segle XVI, quan en algunes ocasions s'ha de fer un llistat, una talla, etcètera, de la ciutat, de tant en quant darrere un cert llinatge apareix la paraula neòfit o convers. És a dir, segueixen recordant que aquell o els seus avantpassats havien estat conversos de judaïsme. Tampoc, òbviament, no hi ha grans diferències en la realitat d'altres tribunals a l'hora de parlar dels advertiments que les pròpies autoritats municipals o de regne fan en el rei Ferran, recordant-li que l'actuació de l'Inquisició perjudicarà greument el món de la mercaderia. Li recorden constantment, vull dir, des de jurats de la ciutat i regne de Mallorca o del propi Gran Consell, li recorden que assabentats que a Barcelona, València i a Saragossa ja s'ha produït aquest canvi, li recorden que aquí també aquesta mercaderia que en part es segueix estant en mans d'aquest convers, en definitiva se varen convertir, però varen seguir en les seves ocupacions, òbviament, que havien tingut com a jueus. Per tant, repeteixo, de res serveix aquests advertiments que des d'aquí se li fa. Un altre element que en aquest cas també no marcaria excessives diferències entre les realitats que hem estat esmentant, seria el tema de l'actuació econòmica d'aquests tribunals.
i sobretot l'utilització interessada que fa el propi Ferran II dels guanys fruit de confiscacions de penes i penitències que s'obtenen a partir de l'actuació d'aquests primers inquisidors. Per tant, una economia inquisitorial basada en aquestes activitats, en aquestes figures de penes, penitències i confiscacions, que en el cas de Mallorca en un primer moment s'obtindran enormes quantitats de dobbers fruit d'aquests rics patrimonis, d'aquests conversos, sobretot en aquell cas aquells dedicats a la mercaderia i algun que altre menestral amb un alt patrimoni, repeteix, per tant, els guanys seran, entenc jo, ingents per aquella època. Òbviament, en Ferran, prou coneixedor del que s'estava jugant en aquesta primera etapa de fortes confiscacions, òbviament no col·loca, o millor dit, col·loca al capdavant o com a responsable econòmic de cada un d'aquests tribunals a persones, òbviament, de la seva confiança. Recordem, simplement, que de tots els nomenaments dels distints oficials, dels distints tribunals, el de receptor és l'únic que signa el rei. No el signa l'inquisidor general, no el signa l'inquisidor de districte. És, en definitiva, un funcionari a les ordres del rei. I, per tant, entendreu perfectament que col·loqui al capdavant d'aquestes receptories a persones de confiança, i millor si són antics oficials reals, està clar. En el cas de Mallorca, el primer receptor tornarà a ser una altra vegada un aragonès, és a dir, semblaria que hi va haver un clan d'aragonesos a Mallorca actuant, nomia Mateu Morrano, i era un antic escriba de la cancelleria, per tant, un escriba de la pròpia cancelleria del rei que el col·loca com a màxim responsable i, per tant, els ulls i les orelles, per dir-ho de qualque manera, del rei amb aquests temes. En el cas de València encara l'utilització de persones de confiança encara va més enllà, perquè en aquest cas, en Joan Ram Escrivà és el propi mestre racional de Reina de València, a qui col·loca al capdavant d'aquesta receptoria. És a dir, en definitiva, un intent clar de controlar tota aquesta situació. Finalment, i en aquest cas aprofitaré ja els darrers minuts que em queda, permeteu-me que parli un poc de, aquí sí que de vell nou, amb aquest joc de semblances i diferències, vos parli en aquest cas de les diferències entre Mallorca i la resta de Tribunal de la Corona d'Aragó a l'hora d'expressar l'oposició i el descontent davant aquesta nova realitat que representaria aquesta inquisició. Si parlem d'aquesta qüestió, hem de parlar, òbviament, d'oposició, i això, òbviament, ha quedat clar a la majoria dels estudis tant del Tribunal de Saragossa com el de València com el propi Catalunya. Per tant, la clau en què s'entén aquestes primeres relacions en la nova tribunal és de clara oposició. D'alguna manera, si analitzem un poc aquesta realitat, veurem que en el cas de Mallorca aquests 5 anys de diferència marquen clarament les diferències. Terol, per exemple, representaria un poc allò de, i tot i que ja motsoni aquesta expressió, que no és no, però finalment ha hagut de ser sí. És a dir, Terol seria aquesta realitat, vull dir, aquesta oposició taxativa de les autoritats municipals, ni tant siquiera que l'inquisidor en Solivera, ni tant siquiera pugui entrar dins la ciutat. És a dir, no, ni tant siquiera pot entrar. Per tant, d'alguna manera aquesta inicial oposició, perquè en definitiva consideren les autoritats de Terol que no hi ha un respecte en aquests furs, en aquests privilegis, en aquests usos i en aquests costums de la ciutat, l'actitud seva és això de no és no. Tot i que, òbviament, després està clar que 1485 s'han de rendir davant l'evidència de que no és possible seguir oposant-se.
Un altre exemple clar d'oposició seria el tema de Saragossa, vull dir, en aquest cas tots ho sabem, va acabar en el propi assassinat, tot i que no fos instigat directament per les institucions, sinó més bé, o d'alguna manera una espècie com de mescla d'interessos dels propis conversos aragonesos i els propis interessos de les institucions, acabava en la vida d'en Pedro Arbués a un moment donat. Òbviament, aquí també el que se parla és que és una clara atemptar contra la llibertat del regne, dir, no entenen els procediments confiscatoris d'aquest nou tribunal, no entenen que pugui ser possible l'ocultació del nom dels testimonis de les persones que actuen en els processos i, per tant, actuen en conseqüència en aquest cas. Curiosament, aquí no tant l'oposició no tant és via Ferran II, sinó que també obrin una altra possibilitat, una altra via de reclamar els seus drets, el que consideren que han estat conculcats, fins i tot davant la Santa Seu. Aquesta via romana per part de la monarquia, no només d'en Ferran II, sinó del seu descendent, sempre serà una via que intentaran constantment cortocircuitar per tal d'evitar que el Vaticà s'immiscuís el que ells consideraven que era una qüestió interna. Òbviament, València, tornem a tenir tres quarts del mateix, vull dir, una oposició dels braços de ses corts, presentacions, òbviament, com no podia ser d'altra manera, de contrafurs, no admeten que els inquisidors siguin inquisidors estrangers, no naturals o no valencians, i en aquest cas la nòmina no n'hi ha. Òbviament també es queixen d'aquests procediments inquisitorials abusius i que per tant no s'adapten a la realitat normativa de regne, i fins i tot aquesta oposició, com molt bé en aquest article que ha esmentat esmenta el professor Narbona, fins i tot el rei Ferran, tot i que estàs en aquests moments capficat en la campanya de Granada, els amenaça a les autoritats valencianes que deixarà Granada i es presentarà a la ciutat i que, òbviament, qui és qui li diu que això no és possible. Per tant, una nova realitat. Fins i tot, aquestes autoritats municipals valencianes, superada aquesta primera etapa de confrontació, adoptaran el que jo dic una oposició passiva. És a dir, oposició passiva en el sentit que el jurat de la ciutat es negaran en aquests primers moments a participar o a ser present en els actes, distints actes de fe, i de bell nou haurà de ser el rei Ferran que els recorda que tenen l'obligació de ser presents. És a dir, en definitiva, ha de quedar clar en aquest poble valencià que no existeix aquesta dicotomia d'interessos. Barcelona, òbviament, no tan intensa i, per tant, ho deixarem passar comunicació. Cinc anys més tard, què passa a Mallorca? Cinc anys més tard, la realitat és completament diferent. És a dir, en el cas de Mallorca, el que podríem dir és que hi ha una posició més formal que real. És a dir, és una posició perquè ens hem d'oposar, perquè no és possible. Però cinc anys, i sobretot l'experiència del que ha servit a Saragossa, a Terol, a València, a Barcelona, aquest ambient d'oposició, fa veure a les autoritats mallorquines que això realment té mala cura en el sentit, i per tant adopten aquesta oposició més formal que no real. Òbviament no ajuda res el fet que el regne com a regne no tingui corts, i això els manca, els apriva d'aquest esforç i d'aquesta oposició. Òbviament aquesta oposició formal, pues, en definitiva, se tradueix en remetre davant en Ferran un ambaixador que ja m'on anam en torn de 1491, un Ferran que ja sap perfectament que s'hi ha pogut vèncer l'oposició molt, molt més ferma d'aquests altres territoris. El que arribi un ambaixador de Mallorca no el preocupa gens i, òbviament, ràpidament el despatx diu que d'això res, que torni i que ja respondrà a les demandes. Respon, òbviament, però ho fa d'una forma tan ambigua que tant uns com els altres poden pensar, m'adona la raó a mi, i per tant referma la inquisició,
i quan no, clarament se decanta per Sant Quirze. En definitiva, per tant, aquesta anada i vinguda de Mallorca cap a la resta de tribunals ens ha ajudat d'alguna manera, o m'ha ajudat a mi a veure aquestes semblances i aquestes diferències dins aquest primer període, de realitat o d'història de Sant Quirze. Un tema, i amb això enllaço un poc el que deia en el principi, un tema, jo diria que un capítol obligat a qualsevol estudi d'en Ferran, a qualsevol biografia d'en Ferran, i que a poc a poc anant coneixent d'una forma més important. Moltíssimes gràcies. Bé, moltes gràcies al professor Colom per l'esforç d'aquesta síntesi, perquè realment això que s'ha proposat i que ens ha transmès aquesta anàlisi comparada de les diverses realitats de la Inquisició amb aquesta mitja hora gairebé exacta que se li donava, doncs és un grandíssim esforç, per tant, doblement gràcies. A continuació serà el professor Rafael Narbona, catedràtic d'Història Medieval de la Universitat de València, que ens exposarà, com el títol de la ponència, dels conversos a l'expulsió dels jueus. Moltíssimes gràcies, professor Narbona, per ser aquí. Bon dia a tots. Bé, davant d'una grossa contribució bibliogràfica i sense possibilitat de fer un estat de la qüestió integral en aquesta ponència, he d'assenyalar que la meva contribució necessàriament serà tangencial, sostinguda en la presentació d'una línia de treball que comprèn el període 1391-1492, però que no pot prescindir del temps precedent. El fil conductor de la meva intervenció serà la pastoral apostòlica en favor de la conversió dels jueus. Aspecte incert dins d'un projecte col·lectiu molt més ample que, encara vigent, ha presentat resultats en els últims anys i de la mateixa manera s'esperen en els provinents. Cal posar l'atenció, per començar, en la seqüència que va determinar els correlatius processos de discriminació al costat dels processos de predicació antijueva. En base a la particular situació dels regnes ibèrics respecte a la resta d'Europa. Una part important del contingent jueu va assumir la nova religió després dels assalts d'escais, conseqüència de la violència extrema de les masses. Però tant els pogroms com la conversió eren resultat d'una intensa campanya de predicacions orquestrada per les ordres mendicants des de feia més d'un segle, amb resultats desiguals, però evidents. El paper de personatges i protagonistes destacats i individuals dins de la pastoral general de l'Església queda dissolt per la magnitud numèrica i la extensió geogràfica de les conversions, inserides aquestes dins d'un efervescent procés d'evangelització que s'allarga fins al mateix moment de l'expulsió. Des del començament del segle XIII, el somni de la conversió fou una obsessió per a les noves ordres mendicants, les quals iniciaren llavors un vigorós programa de creació d'escoles, d'idiomes i de predicadors que haurien de treballar, haurien de fer les predicacions dins de les mesquites i especialment dins de les sinagogues. La definició de la cristianitat com a comunitat universal i excloent s'inspirà en els drets canònic i romà, en l'autoritat espiritual i temporal del pontífex segons els antics principis de la reforma gregoriana, també en la codificació i divulgació d'una teologia i d'un pensament elaborat pels mendicants des de les universitats i des dels centres de formació escolars, conventuals o episcopals, que, entre altres circumstàncies, permeteren difondre un missatge contundent a través de la predicació, el qual no solament arriba al poble destinatari dels sermons, sinó que acaba per reglar el comportament públic dels governs de les ciutats,
sota els principis de la inspiració confessional. Entre els efectes d'aquesta projecció sistemàtica trobem la idea efervescent de separació entre cristians i jueus per evitar les relacions públiques i privades entre les dues religions al temps que s'accentua la memòria catòlica i la seva identitat amb la manifestació simbòlica dels valors i tradicions pròpies en el segle XIII, no abans. És esporàdic, excepcional, abans del segle XIII. Aquesta catolicitat contínuament afirmada en una missió apostòlica. La recepció i la difusió de l'obra de Tomàs d'Aquino, i en concret la Suma contra Gentiles, a mitjan del segle XIII, accentua una actitud militar en favor de l'evangelització i la lluita contra les considerades errònies concepcions teològiques del Talmud. Sota els principis universals de la revelació cristiana i de la història de la humanitat, s'introduïa la idea del govern diví del món i s'imposava l'únic camí per aconseguir la salvació eterna. Aquest va ser el punt d'ignició d'una sèrie de controvèrsies públiques entre els dominics i els rabins, que ja comptaven amb precedents. La disputa de París de 1240 gaudí del patrocini de Lluís IX de França a partir dels arguments exposats pel franciscà convers Nicolau Domín, que demostrà que la vinguda del Messies ja havia ocorregut, que el Messies era humà i diví al mateix temps, que va morir per expiar els pecats de la humanitat i, amb aquest adveniment i aquest amor, els manaments jueus havien sigut abolits. Poc després, en 1263, la disputa de Barcelona, encetada sota la protecció de Jaume I, estigué promoguda per la negació del dominic convers Pau Cristià, que negació que feia també dels preceptes talmúdics. Aquestes controvèrsies o polèmiques, concebudes inicialment com a diàlegs pastorals, acabaren convertides en apologies catòliques per subratllar els errors talmúdics dins d'una confrontació doctrinal que deixava el judaïsme en una situació clara d'inferioritat, malgrat els desitjos benemèrits de Ramon Llull o de Ramon Martí. El contrast que es plantejava en el presumpte diàleg no podia amagar que la missió apostòlica, la predicació, la conversió, era una prioritat irrenunciable per a les ordres mendicants i que les controvèrsies sempre acabàvem amb la cremació pública del Talmud. No és de tot correcte assenyalar l'origen de la més violenta xenofòbia, primer contra els jueus i després contra els conversos, exclusivament en els béns procedents de Ponent, de Castella. Cert que l'espurna dels grans assalts s'iniciaren en Sevilla en 1391, cert que l'anomenada sentència estatut publicada i elaborada per Pero Sarmiento i el batxiller Marquillos en 1449 resultaren determinants en la difusió d'un sentiment antisemita, cert. Però no es pot desdenyar la difusió d'un explícit missatge des de totes les trones a mans dels dominics i dels franciscans que, precisament, tenien instal·lada una densa xarxa de seus en totes les viles, en la que cabia afegir la característica formació i docència itinerant dels seus frares, quan no la fluida circulació de tractats escolàstics i una intensa relació epistolar, fets que escampaven per tot arreu una concepció excloent de la comunitat urbana i cristiana. Almenys, fins la transformació d'aquella idea i la substitució del rebuig al jueu per el rebuig al convers, confosos, ja en el segle XV, dins d'un mateix model de perfídia. Els textos i les idees circulaven dins de les províncies franciscanes i dominiques sense els trebancs de les fronteres internacionals, dels regnes i sense la necessitat d'emigració de grups fonamentalistes. És a dir, en cap cas, l'orientació missionera dels sermons no pot ser considerada resultat de la pastoral individual o particular d'alguns afamats mestres en teologia, perquè els fervorosos sermons havien de respondre, almenys en el seu conjunt, a les directrius d'un pla general i preconcebut
dictat per mestres generals i pels provincials de les ordres mendicants. S'ha considerat que el regnat de Jaume I i Pere III, Pere el Gran, entre 1208 i 1285, constituïen l'edat d'or de les joieries de la Corona d'Aragó, perquè l'atracció d'immigrant en les terres de colonització promogueren un flux septentrional, meridional i mediterrani cap a aquestes terres valencianes o de la Catalunya Nova o de la Mallorca insular. Una extensa àrea marítima, ibèrica, pròspera i amb grans possibilitats de creixement. Un tall determinant en aquest procés d'atracció de jueus a tota la Corona d'Aragó i també a Castella tingué un tall determinant i es produí en 1283 amb les conseqüències de la conquesta de Sicília. El preu pagat va ser el naixement del pactisme, és a dir, els súbdits adquiriren unes prerrogatives en el govern polític del regne. Bé, però al costat d'aquestes prerrogatives se va introduir al mateix temps l'aplicació per primera vegada dels cànons del quart concili laterà de 1215. Qui proclamava en aquell moment per primera vegada l'aplicació reial i rotunda de la segregació dels jueus. Precisament en el concili laterà de 1215 s'havia acceptat i s'havia projectat la funció específica de les ordres mendicants en la conversió i en les predicacions. De fet, les lleis discriminatòries apenes s'havien introduït a la Corona d'Aragó encara en 1268. Segons recull Dolors Bramont, l'hostilitat contra els hebreus no deixa llavors de creixer. I ja en 1279, Pere el Gran lliurava una missiva a 23 centres franciscans de tota la corona per evitar els escàndols produïts pels cristians que assistien a les seues predicacions dins les sinagogues sense cap devoció i amb voluntat d'humiliar els jueus. És a dir, des d'aquest moment, la legislació eclesiàstica començà a transformar-se en legislació civil per aplicació de les directrius reials, de les corts o dels governs municipals. I això va donar lloc al veritable tancament de les joieries, dels CAIs. Recordeu que el primer tancament de les joieries pretenia delimitar una àrea privilegiada. I recordeu, per exemple, el naixement de les joieries al llarg del camí de Sant Jaume. Era una àrea de privilegi la joieria per a exercir el comerç i, en fi, les arts lucratives. Ara, des d'aquest moment, el tancament es va transformar perquè pretenia o començava el seu intent de convertir la joieria tancada en una regió, una zona, un espai d'aïllament i de segregació per estalviar-se el contacte amb els cristians. Se pot entendre així que si en el període 1283-1391 s'accelerà el procés d'exclusió i les manifestacions d'hostilitat, entre 1391 i 1492 s'inicia la decadència de les aljames a pesar de la supervivència i la revitalització d'algunes, com són conegudes, Saragossa, Tarassona, Sagunt, Xàtiva, Girona, Tortosa, algunes molt concretes, però en general decadència. L'acceleració d'aquest procés discriminatori quan es va produir? Va produir immediatament després de l'expulsió dels jueus d'Anglaterra, en 1290. Immediatament després de l'inici de les matances en Alemanya, en 1298. Immediatament després de l'expulsió dels jueus de França, en 1306. En contrapartida, la regulació legal dels jueus en la Castella d'Alfons X el Savi o en la Corona d'Aragó de Jaume I, discriminatòria però tolerant, va exercir, en els dos casos, dimant amb la conseqüència arribada d'un contingent de pauperat de jueus que s'integraren a les aljames de la Corona d'Aragó, no sense problemes, dins de la seva instal·lació en la jueria, dins del grup de correligionaris i dins del veïnat cristià de les ciutats. El cas de Mallorca, el cas de Barcelona, de Puigcerdà, posa de manifest que no foren molt ben rebuts ni dins de la mateixa comunitat de jueus. Això
aquesta immigració, reactivar les pràctiques catequístiques mendicants. L'efervescent reacció dels frares accelerar les predicacions i augmentar la pressió política i social sobre les aljames en el regnat de Jaume II i Alfons IV. Sí, en 1320 arribaren els pastoreis, que assaltaren les joieries de Jaca i de Montclús i estengueren el pànic en totes les joieries fins a Oriola, al sud del regne de València. S'iniciava així una nova època, una nova era en l'existència de les joieries, que tingueren com a conseqüència immediata una efervescent pràctica normativa de les ciutats amb motius d'higiene social i moral. Dins de la conjuntura negativa del començament del 300, accentuada a mitjan del 300 amb les unions d'Aragó i de València i que tingueren com a fi l'esclat dels pogroms de 1391, un procés correlatiu efervescent en augment. Llavors, hem de parlar de la pastoral, perquè en moltes ocasions s'ha plantejat el problema de comprendre com en tan poc de temps alguns personatges conversos es transformaren d'immediat i passaren de ser erudits rabins a dominics radicals. Els casos citats de Donín a París o de Cristià a Barcelona són paradigmàtics, però n'hi ha molt més. En altres casos, els descendents de la primera generació de conversos també arribaren al cim de l'estructura del poder monàrquic o de la mateixa església cristiana catòlica. Pablo de Santa Maria i el seu fill Alfons García de Santa Maria, amb dos bisbes de Burgos, Fernández de Toledo, el relator, el dominic Juan de Torquemada, Diego de Varela, Gonzalo García de Santa Maria de Saragossa, Andreu Bertran, almoiner de Benet XIII, després bisbe de Barcelona i de Girona, més les afamades famílies Cavalleria, Sánchez, Santàlgel, són exemples paradigmàtiques d'introducció dels jueus conversos en la nova fe que tingué, i això l'he estudiat, un paral·lelisme clar dins de les societats urbanes. Els conversos intentaren integrar-se. L'única resposta possible davant d'aquestes circumstàncies, d'aquesta contundent realitat social d'integració, es troba precisament en la simultaneïtat d'una doble estratègia, inspirada en el rebuig dels jueus i al mateix temps en l'acceptació dels conversos. El dominic Vicent Ferrer i el papa Benet XIII coincidiren en aquest projecte d'integració dins de la societat cristiana perquè ja Benson, Netanyahu, va citar la gran base que hauria sigut, que hauria suposat la conversió general dels jueus hispànics sota l'obediència del papa Luna, quan precisament en el tauler internacional s'escorcollava la fi del cisma de l'Església, un èxit del papa Luna que hauria d'arrodonir el seu prestigi en el camí que havia dissenyat cap a la càtedra romana, perquè els mèrits de la conversió general dels jueus ibèrics acreditaria un currícul prestigiós com a papa únic de la cristiandat. Es pot entendre així l'acció del seu braç, armat o desarmat, Sant Vicent Ferrer, les predicacions del seu legat al Latere Christi entre 1412 i 18 i les admonicions vicentines contràries a qualsevol dels correligionaris cristians que menyspreaven l'origen dels conversos per escarnir-los, cridant-los públicament marrano, perro o retallat, en al·lusió jocosa a la seva circuncisió. El dominic repetia i desenvolupava en els seus sermons un tema comú per a totes les ordres mendicants, contrari als jueus i favorable a la seva conversió, inspirat sempre en l'idealisme de la Congregatio Fidei, perquè l'Església, com a cos místic, concebia la salvació eterna a tota la comunitat que rebé el baptisme, sense cap distinció de primer i segon ordre entre els cristians. En conseqüència, la segregació de les aljames hauria de ser correlativa a l'acceptació plena dels conversos, fills pròdics dins d'una comunitat cristiana triomfant que permetia presentar la superioritat moral
de l'autèntica fe. Les recriminacions incloses en els sermons insistien en la necessitat imprescindible d'acollir els batejats i aconseguir el seu adoctrinament complet. I no es talla a res, ni poc, en llançar invectives Sant Vicent Ferrer i amenaces amb la condenació eterna a aquells que rebutjaren els conversos de jueu dins de la comunitat cristiana. A banda, cal considerar que les conversions massives quedaven avalades per una piadosa devoció religiosa, perquè aquestes conversions massives es consideraren resultat d'un prodigiós milagre. La idea de directa intervenció de la providència divina en el rebuig del judaïsme i en l'immediat bateig dels hebreus va ser utilitzada en la retòrica municipal de la ciutat de València amb la finalitat d'alleugerar el previsible càstig per l'assalt, furt, mort dels jueus en 1391. Però aquest recurs exculpatori emprat pels magistrats municipals també va ser un valor molt positiu per a preparar l'acollida dels neòfits dins de la societat cristiana. D'aquesta manera es feien realitat els pretextos i els desitjos de les ordres mendicants. El milagre havia produït la incorporació dels conversos a la societat cristiana, segons les directrius del pontífex i de les ordres mendicants. Aquesta rebuda era un exercici de caritat cristiana. És cert que molts dels conversos aprofitaren aquesta situació per introduir-se dins de les societats urbanes, de la cort reial, dins de la mateixa estructura organitzativa de l'Església, però en el cas de les ciutats és molt conegut com els membres principals de les oligarquies urbanes, dels patriciats urbans, recolliren i apadrinaren els conversos donant el seu cognom prestigiós a aquesta gent que se convertia i s'introduïa en la societat cristiana. Una manera d'acollir, de rebre, d'acceptar les predicacions de Sant Vicent Ferrer, d'acceptar les directrius pontificis de Benet XIII, d'acceptar la política reial d'integració. Sorgí així un problema, el de la inclusió o el de l'exclusió. Per exemple, Francesc Eiximenis, en el seu 12 llibre del cristià, valorava molt positivament el dret dels cristians a predicar als pagans i rebre els conversos dins de la comunitat cristiana. El llibre, el 12, va ser escrit abans dels assalts a la jueria, a les jueries de la Corona d'Aragó, de tota la península ibèrica, però en aquest llibre rebutjava explícitament el bateig forçat dels jueus i, en el cas que es produïra, assegurava que en la segona o en la tercera generació, inevitablement, els fills, els nets dels conversos forçats en el bateig acabarien sent bons cristians, el diu en el 12 del cristià. De fet, aquesta comunitat cristiana única, sense discriminació entre cristians vells i antics, es troba per tot arreu. Per exemple, en el catecisme elaborat pel mateix Eiximenis, el famós llibret Cerca Pou, fa una clara acció catequètica d'adoctrinament dels cristians en general, sense distingir els conversos de la resta. A banda, el mateix Eiximenis o el mateix Sant Vicent Ferrer anunciaven en els seus textos que els batejos massius de jueus eren signe inequívoc de l'anunci de l'Apocalipsis, un tema bàsic de les seues pastorals, penitencial i ètica, que anunciaven l'imminent fi del món i del judici de Déu. Per tant, un i altre, els seus textos, neguen l'ús de la violència per aconseguir la conversió, perquè l'arribada de l'anticrist era imminent i, consegüentment, la salvació estava en joc. Havia que fer-ho de la manera més pacífica
possible. De fet, recordeu, Sant Vicent Ferrer Nuix i Menís parlen en les seues pastorals sempre i lluiten contra l'heretgia, contra les pràctiques màgiques i supersticioses, contra el pensament màgic, però mai parlen dels conversos com una situació diferent a la resta de la comunitat cristiana. Altre cas, Jaume Pere de València, al voltant de 1468 va escriure el seu Tractatus contra Judeus. Era el prior del convent de Sant Agustí de València. Un tractatus que és una refutació escolàstica de principis d'autoritat hebraics, amb el propòsit de tornar a assenyalar la superioritat del cristianisme i l'anul·lació o l'abolició de la llei mosaica després de la mort i de la resurrecció de Crist. L'última pàgina del llibre fa una distinció clara de la situació dels conversos al voltant de 1468 en la ciutat de València i diu que n'hi ha tres categories. La primera és que es convertien per la força i diu, són mals cristians, però en la tercera generació els seus nets seran bons cristians. La segona categoria està constituïda, segons Jaume Pérez de València, per aquells que es convertiren per aprofitar-se de la societat cristiana, fer més negocis, arribar a càrrecs de govern, etc. etc. I diu, malgrat que la seva conversió és dolenta, no és veritable, en la tercera generació els seus nets seran bons cristians. I finalment parla de la tercera categoria, des que aquells que imbuïts per l'Espírit Sant s'han convertit i són bons cristians des del primer dia. Bé, en aquest cas, el de Jaume Pérez de València és molt significatiu perquè un personatge refractari dels jueus i refractari dels falsos conversos assenyalava que finalment el bateig forçat, o siga el que fora, donaria lloc a la creació d'una veritable comunitat cristiana, després de tres generacions, plena integració dels conversos, malgrat que no tingueren intenció inicial de fer-ho. De fet, quan arribava la tercera generació, si comencen a comptar en 1391, precisament seria en 1466-68 el moment en què arribava la tercera generació. I què passava en aquest moment? En aquest moment passava tres coses simultàniament. Era el moment en què es demostrava en rotunditat la plena integració dels conversos dins de les estructures de les ciutats, polítiques o econòmiques, dins de la cort reial i dins de la mateixa Església, tal com hem assenyalat en uns casos concrets. Però també és el moment en el que comença a fer-se evident el rebuig dels neòfits dins de la societat cristiana. Amb les primeres manifestacions polítiques de rebuig dels neòfits en els àmbits de poder que havien arribat a aconseguir. Precisament, 1468, és el moment de difusió del llibre d'Alonso d'Espina, confessor d'Enric IV de Castella, el famós Fortalitium Fidei, que, com sempre, tornava a assenyalar la perfídia conspiratòria dels jueus i la seva intenció d'acabar en la societat cristiana. Però, per primera vegada, en aquesta ocasió i per escrit, s'assenyalava que els conversos feien el mateix que els jueus, que eren el mateix, que eren conspiradors clandestins i que volien afonar la societat cristiana. És a dir, en el moment que hauria de produir-se la integració plena, resulta que comencen a sorgir i a difondre aquest missatge de segregació i de rebuig. De detallar, caldria parlar de la última gran controvèrsia, la disputa de Tortosa, en estil escolàstic, acadèmic i d'alt nivell intel·lectual entre rabins i dominics. Bé, és l'última gran controvèrsia que dona lloc a un canvi rotund en la percepció i en l'actuació de les ordres mendicants, perquè d'aquest moment comencen les predicacions, els sermons multitudinaris, no dirigit a les èlits, sinó al poble, és a dir, als jueus de base, amb una estratègia completament diferent, molt allunyada del debat teològic i raonada en les qüestions pràctiques que pretenien
afavorir la conversió del poble. Per acabar, aquesta voluntat d'integració amb tot el jaç cultural i religiós de les seues famílies, dels conversos de jueus, que havien tingut avantpassants jueus i ara iniciaven el procés d'aculturació i d'introducció des de la comunitat cristiana, pues es demostra principalment per el seu gust per la lectura de la Bíblia. A mitjan del segle XV, la tradicional cremada pública, la tradicional falla del Talmud, pues dona pas a la nova falla, la falla de crema de Bíblies falses, 1447, 1482, 1498, el mateix dietari del capellà Alfons el Magnònim fa un repàs detingut d'aquest procediment de crema de Bíblies. Bé, l'extensió, la popularització entre la comunitat cristiana de cristians vells o antics que volien accedir directament en romans, en valencià, en català, a la paraula de Déu, va ser molt estesa. Sempre s'ha assenyalat que la crema de Bíblies estava relacionada perquè eren traduccions de la Bíblia hebrea de l'Antic Testament. Bé, doncs precisament, de fet, en el 2002, publicat en l'Arxiu de Textos Catalans Antics, hi ha un article que fa una comparació detinguda dels 5 fragments de Bíblies en català que han sobreviscut. I resulta que totes són traducció de la Vulgata, és a dir, no són Bíblies hebrees. El mateix cas trobem en la Bíblia valenciana estudiada per Jordi Ventura i Soberats, no? El procés d'inquisició de la Inquisició de Fran el Catòlic contra la traducció de la Bíblia valenciana. Resulta que Daniel Vives, que va ser el traductor que va treballar amb l'inquisidor de València en la traducció, pues, tampoc va ser condenat per la Inquisició de Fran el Catòlic, perquè la Bíblia que estaven traduint era la Vulgata, no una Bíblia hebraica. En fi, cal concloure amb el procés amb el decret d'expulsió. Un decret que ha tingut moltes explicacions, que havia fet una ressenya, però me la passe. Què vull dir amb el decret d'expansió? Que havia d'aplicar-se en 3 mesos. I obligava tots els jueus a vendre les seues propietats, no traure diners d'or ni d'argent del regne, ni tampoc coses vedades que servien per als enemics de reis catòlics. És a dir, hagueren de desfer-se de tots els seus béns, comprar mercaderies de baix valor o com fora, i anar-se en 3 mesos. Què es volia fer amb aquesta mesura? Pues, en realitat, aquesta mesura d'expulsió era la penúltima estratègia pastoral per aconseguir la conversió. Es pretenia que es quedaren per a conservar terra, per a conservar els diners. I, de fet, precisament en aquest moment es redoblaren les predicacions dels mendicants per a aconseguir batejos, i les aconseguiren, espectaculars i propagandístics entre famílies i personatges molt significats. En l'últim moment, que abans de perdre-lo tot i de tenir i de ser bandejats, decidiren quedar-se. S'aconseguiren així més conversions. Però més encara, les condicions de last minute per estalviar-se la expulsió afavoria la conversió. I més encara, poc després d'una experiència molt dolenta al nord d'Àfrica, molts dels jueus expulsats tornaren a Sefarat i es feren baptitzar. Aquest sí que va ser l'últim èxit de la pastoral en pro de la conversió dels jueus, perquè, com sempre s'havia fet, pressionant l'existència vital dels jueus, incentivant les predicacions, s'aconseguien les conversions. És a dir, discriminació correlativa a les predicacions per aconseguir l'objectiu final, la conversió, i que es quedaren en els regnes d'origen. Gràcies.
Moltíssimes gràcies al professor Narbona. Certament, un cop més, aquesta trajectòria necessària per poder arribar en aquest punt final, doncs això vol una densitat de condensar quantitat de coses que segur que també suggeriran doncs, preguntes perquè pugui continuar una mica més enllà de com ho ha hagut d'acabar. Finalment, per aquesta sessió del matí, aquí he de dir que hi ha hagut un canvi en el programa que vostès tenen en el tríptic que referia a una ponència del professor Manuel Ruzafa per qüestions, diguem-ne, gairebé d'última hora, no ha pogut ser aquí i per contra hi ha hagut diguem-ne la sort i se li ha d'agrair i l'organització em consta que li agraeixen especialment al professor Ximo Aparici de la Universitat Jaume I de Castelló i en aquest cas diguem-ne aquestes quotes que abans ens referíem doncs a la quota del País Valencià a més de València doncs també la Universitat de Castelló el professor Ximo Aparici que ens parlarà diguem-ne, d'una temàtica, efectivament, d'una altra d'aquestes minories, que seria la minoria mudèjar, les manufactures rurals mudèjars a les terres de l'interior del nord valencià. Gràcies per l'esforç que em consta que s'ha hagut de fer a última hora per poder ser avui aquí. Gràcies. Molt bé, pues, gràcies per el fet d'haver-me convidat a poder participar en una reunió científica d'este caràcter. Bé, en principi, la temàtica versa sobre les manufactures rurals desenvolupades pels mudèjars a les terres interiors de Castelló. Però dins de l'àmbit religiós anem a treure una miqueta de punta respecte a aquelles condicions de fre que van a ficar també els cristians davant de l'enlairament del sector manufacturer en mans dels mudèjars. El que és l'actual província de Castelló, quan al segle XIII es produeix la conquesta, es va produir un embossament de població molt delimitat, població mudèjar, en xicotetes alqueries, sotmeses a un senyor feudal, en unes estribacions muntanyenques conegudes com la Serra d'Eslida i la Serra d'Espadà, molt ben definides per dos rius, el riu Millars i el riu Palància. Ahir dins hi ha moltíssimes, moltíssimes alqueries poblades per mudèjars. Quins oficis no agraris tenen els mudèjars que treballen allí? Bé, en principi, tots o quasi tots. El problema és que no tenim massa documentació de primera mà per a poder apropar-nos a estos oficis i sí que trobem mencions esporàdiques a personatges que tenen un ofici d'un prestigi o d'un reconeixement especial, com poden ser els ferrers, els obrers de vila, els fusters. Però i la resta de manufactures? Sembla, el que hem anat trobant en la documentació, que són els propis mudèjars, treballadors del camp, ramaders, qui a temps parcial poden anar satisfent les seues pròpies necessitats i la demanda de manufactures locals i tot més una miqueta comarcals. Manufactures no massa reconegudes, diguem, manufactures d'anar per casa, cobrir les necessitats bàsiques. Però també és cert que en aquest embossament de població n'hi ha uns vèrtexs que delimiten molt clarament l'àmbit geogràfic. Els vèrtexs són una sèrie de poblacions cristianes que disposen de moreria. Segorbe, Uonda, posseixen una moreria des del mateix moment de la conquesta del rei Jaume I al segle XIII. Però també n'hi ha altres dos punts, com són la vila de Castelló o la vila de Vila-real, que creen la seva moreria al llarg del segle XV, concretament Castelló entre 1439 i 1440 i Vila-real en ple període del rei Ferran, és a dir, en 1489. Bé, precisament d'aquests nuclis sí que disposem de molta més documentació i que ens ha permès parlar de l'especialització professional del grup mudèjar, però també ens ha donat peu a poder trobar els conflictes que aquests mudèjars tenen per a poder desenvolupar la seva feina respecte als seus homòlegs cristians. En principi, hi ha dues actituds del grup cristià envoltant. D'una banda, la tolerància respecte al mudèjar per la necessitat de tindre mà d'obra per a treballar. Però d'una altra banda, també la segregació. El fet de mantenir-los fora del sistema
evitant la seva participació, si és possible, en els sectors que estan en enlairament, en els sectors que sembla que poden tindre un futur econòmic relativament bo. També això hi ha que tindre en compte que va permetre que el propi grup Mudéjar comenci un cert, entre cometes, tancament quasi exclusiu ocupant-se de determinades activitats no agràries, mantenint una tradició de coneixements que van passar de generació en generació. Dins d'aquest context, hi ha moments de pressió sobre el grup Mudéjar. De tots és conegut, per exemple, l'assalt a la Moreria de València de 1455, al crit de «Facen-se cristians los moros o muiren». 1455, en el nostre àmbit d'estudi, també disposem d'un intent d'assalt a la Moreria de Segorbe i un atac efectiu a la Moreria d'Onda. Però quan se treballa en documentació de pobles o de viles d'un volum demogràfic més reduït, anem trobant també xicotetes notícies que ens parlen de que els moments de pressió també van ser altres. Per exemple, en l'any 1371, doña Maria de Luna, l'esposa de l'infant Martí, que era senyora de la ciutat de Segorbe, en l'any 1371 enviava una carta als jurats de Segorbe recriminant-los o obligant-los, en certa forma, que si algú molestava els conversos de jueu i de Mudéjar, que es ficara una multa de 60 sous, commutable per 60 dies en la presó. La queixa li havia arribat perquè resulta que els cristians vells es mofaven dels conversos insultant-los, dient-los «baturnados e moriscados». Llavors, això, la doña Maria de Luna dia que actuava en contra de la fe perquè la gent no se convertiria de bona fe. Poquet després, en 1399, una altra vegada, doña Maria de Luna envia una carta als jurats de Segorb, diguem, perdonant, en certa forma, l'actitud del justícia de la ciutat que havia estat embolicat en un assalt a la Moreria, en 1399, de la Moreria de Segorbe, però també d'un poble que està molt a prop, a 5-6 quilòmetres, que és la vall d'Almonacid. Encara en 1433 n'hi ha un document en la valdia en la que es fa referència a que el justícia, una altra vegada, el justícia de Segorbe, conjuntament amb diversos artesans, entre els que pareix destacaven els ferrers, havien provocat un avalot dirigint-se cap a la Moreria al crit de «cremem la Moreria». Però pareix que la cosa va finalitzar ahí, no va arribar a prendre's foc a l'espai físic. Bé, a València, institucionalment i en relació als oficis, sí que trobem prohibicions en diverses corporacions d'ofici que impedissin l'accés i l'aprenentatge als membres de les minories religioses. Per exemple, l'ofici de calafats, els teixidors de seda, els dels armers, els espàrters, per exemple, que hi saben en 1460 perquè els seus homòlegs mudèjars traien fora de la Moreria a vendre els seus productes d'espart, o el cas simptomàtic dels sabaters, que en 1491 es queixaven de que els sabaters mudèjars no respectaven els dies de festa cristiana i venien i treballaven. En 1497 sembla que els propis sabaters mudèjars de la ciutat de València van crear una mena de un intent de corporació d'ofici per a controlar també i regular la seva pròpia producció, frenant una minqueta l'accés d'altres mudèjars que venien de fora de la ciutat i volien treballar en la pròpia ciutat. El colofó és l'any 1520, ja pràcticament ja és quasi meitat, el primer terç del segle XVI, en què hi ha un enfrontament directe entre l'ofici de sabaters cristians i l'ofici de sabaters mudèjars. Els primers acusaven els segons de competència deslleial, produïen les sabates i les venien a un preu molt més baix que els cristians. Però bé, això és València, i València té moltíssima documentació. Què passa més enllà de València? Què passa en aquest àmbit d'estudi que jo he tractat d'enmarcar, l'actual província de Castelló, i les xicotetes alqueries i els vèrtexs que he comentat? Bé, així, el que trobem és que els consells municipals van a utilitzar les ordenances pròpies i altres mecanismes tergiversant-los quan els interessa per a discriminar clarament qualsevol iniciativa dels mudèjars que puga perjudicar els interessos dels cristians. Trobarem oficis
en els que els mudèjars són exclusivament la mà d'obra treballadora, però també trobarem aquest fre a la iniciativa mudèjar. És una miqueta ordenat, però ara vaig a veure alguns d'aquests oficis. ¿Vale? El primer, l'ofici de traginer, com a ofici no agrari, no és un ofici artesanal pròpiament dit, però és un ofici no agrari, sembla que està en mans exclusivament dels mudèjars. Es tracta de ser els transportistes de les mercaderies a nivell terrestre i es trobem documentats amplament i reconeguts com a tal, com a experts en el procés de transport, en terres d'Aragó, en terres de Múrcia, fins i tot en terres d'Àvila. Mencionaré tres exemples. El cas de Jafar, que és un mudèjar del meu poble, de la Vall d'Uixó, que treballava per al Consell Municipal de Vila-real i estava encarregat d'anar des de Vila-real fins a València a comprar cordes d'espart i proveir al Consell Municipal. Aquesta era la seva tasca. Però aquest senyor aprofitava els viatges com a intermediari, com a connector, i el que feia era, en València, contactava amb els mercaders italians i transportava el pastell, matèria tintorea, als tintorers de la vila de Vila-real, i els de la vila de Vila-real pagaven als mercaders italians en draps. Per tant, no es limitava a portar cordes, feia d'intermediari. Tenim el cas també d'una sèrie de traginers de Geldo, que és un poble molt menudet al costat de Segorbe, contractats per mercaders italians de València, i la seva tasca era recórrer totes les terres de Terol, de la província de Terol, i a més no en poblacions limítrofes a la província de Castelló, sinó més de l'interior, per a poder recollir totes les saques de llana que els mercaders italians havien comprat de forma anticipada. Estos mudèjars traginers agafaven tota la mercaderia i la transportaven fins a València. I un últim exemple, també paradigmàtic, és el de Mafomat Facent, un mudèjar de Paterna, una ciutat situada al costat de València, que va ser contractat per Frederic d'Aragó, el comte de Lluna, senyor de Segorbe, per a que li portara uns llibres específicament des de Paterna fins a Saragossa, amb l'esglai del pobre mudèjar, que quan arriba a Saragossa el comte no està allí i li diuen que està en Belchite i té que allargar el seu trajecte per a poder fer arribar els llibres al compte. 10 dies d'anar i tornar, a 4 sous diaris, 40 sous va cobrar per esta feina. Un altre dels oficis en el que trobem presència mudèjar important és el de la construcció, concretament en la vessant de mestres d'obra i fusters. Com a tal, tenen un cert reconeixement pel seu saber tècnic, per la seva professionalitat, especialment els que són coneguts com alarifes. Són reconeguts en terres d'Aragó, en Navarra, en Guadalajara, en València. I no explicaré molt més perquè està disponible per a aquella persona que vulgui llegir els Simpòsia Internacionals de Mudejarisme de Terol. Tenen moltíssims articles, moltíssimes comunicacions que treballen sobre aquest tema. ¿Vale? Jo l'únic que faré serà mencionar una part d'aquest apartat de la construcció, com és el dels rajolers i ceramistes. Per què? Perquè en aquestes alqueries de les que he parlat, que és difícil trobar documentació, trobem referències a que n'hi ha mudèjars que treballen el fang, que treballen la ceràmica, i també trobem mencions a l'existència de forns de coure rajola disseminats. En el cas de Castelló, de la vila de Castelló, el sector ceràmic és un sector en creixement al llarg del segle XV. Tant en creixement que la pròpia vila intenta captar professionals dels dos grans nuclis, o grans o no tan grans nuclis, de producció que l'envolten. Un, Paterna Manises, efectivament és important, l'altre, un poble més menudet que està en la frontera pràcticament en Tarragona, que és Traiguera. I atrauen població, professionals. Entre aquests professionals hi ha alguns mudèjars. Abrafim Alfamull, alias Rata, venia de Paterna i s'aveïna en Castelló en 1457. Però el que destaca és el cas de Segorbe. En Segorbe, en tot el segle XV, tots, absolutament tots els professionals del sector ceràmic, producció de rajola, que hem documentat, tots són mudèjars. La propietat de tots els forns distribuïts pel terme són mudèjars. I fins i tot el monopoli senyorial del forn de coure rajola està en mans arrendat per mudèjars.
L'única competència que troben és que sembla que la seva producció és una producció aspra, sense tindre una certa qualitat quan se compara en la resta de ceràmica que és importada cap a la zona, ceràmica terolana, però també la ceràmica de Meliqua o de Maliqua, que és la ceràmica de la zona de Paterna, que són les que tenen un cert reconeixement. Estos mudèjars que jo comente fabriquen ceràmica d'anar per casa i sobretot rajoles i teules. Un altre ofici no agrari seria els dos mudèjars dedicats a la música, els joglars. En aquest cas, només he pogut analitzar la documentació municipal de la vila de Vila-real. I hem trobat més de mig centenar de músics, mudèjars, treballant per al Consell Municipal i participant en les festes entre la vida política municipal, però també el context religiós cristià, actuant sense cap problema en les festes del Corpus, per exemple, o tocant en Nadal. No hi ha cap problema i la situació es repeteix en terres d'Alacant, en terres de Múrcia, en terres d'Aragó. És a dir, trobem a aquests mudèjars sonant instruments. Sí que és cert que n'hi ha una certa gradació, perquè a principis del segle XV la gran majoria de mudèjars documentats sonen instruments de vent i a mesura que ens apropem a finals del segle XV sonen instruments de percussió. I en tot el procés només he pogut documentar una persona que toca el llagut, un instrument de corda. El seu salari és molt baix, un sou, 6 diners, 2 sous, però és el mateix que cobren els cristians i actuen junts. Cristians i mudèjars van a les mateixes actuacions. El problema és que amb un salari tan baix i les actuacions delimitades a uns determinats moments havien de compensar la seva economia i documentem joglars que són propietaris de terra i altres que completen el seu jornal diari com Menassac, que era un mudèjar que cobrava per fuetejar els presos. A banda de tocar, pegava i li pagaven per això. Però també tenim algun que és una miqueta, entre cometes, un privilegiat. Abrafim Ocaiba va ser pensionat pel municipi i a canvi, bueno, està estipulat en uns capítols, a canvi de tocar en les noces, quan hi havia un matrimoni ell anava a tocar en determinades festes, pues Sant Bartomeu, Sant Jaume, en Nadal, en el Corpus, pues ell rebria una pensió anual, amb la qual cosa diguem que tenia, era un contractat municipal, tenia una certa categoria professional, un cert reconeixement. Bé, un altre sector en el que destaca la presència dels mudèjars és el sector de la metal·lúrgia. Com hem dit abans, ferrers trobem per totes les alqueries, els trobem disseminats pels nuclis principals, pels vèrtexs, treballant, fabricant agulles, fabricant claus, reparant les ferramentes, però també fabricant ferradures. I el fet de fabricar ferradures els fica directament en contacte amb els animals, amb les mules, amb els rossins, amb els ases. I, per tant, acaben transformant-se molts d'aquests ferrers en menescals, al veitar o veterinario. Llavors, els mudèjars que es dediquen a la menescalia tenen un reconeixement professional prou elevat. És a dir, se'ls reconeix que tenen capacitat per a curar, per a guarir els animals. Per exemple, el 1468 tenim el cas de Mafumet Nadir, que va ser cridat pel justícia de Segorbe per a que ajudara a un menescal cristià que no s'aclaria a dictaminar la malaltia d'un animal. Va arribar el mudejar i va dir, a aquest animal li passa això, i va solucionar el problema. Bueno, solucionar no, va dir quin era el problema. O en 1503 tenim el cas de Tagarí, que era un menescal de Terol que havia decidit baixar a Segorbe. I el Consell Municipal li va dir que sí, que vingués, que era un bon i apte menescal treballador amb les seues mans. Li deixava un obrador d'un biscai que havia mort, però sí que li ficava una condició. Jo te deixo l'obrador, però si vens en la teua família, t'has de llogar una casa per a la teua família, no podem viure en l'obrador. Se li reconeixia el reconeixement, però paral·lelament, reconeixement professional, però paral·lelament ja se li ficava una xicoteta trava. Un altre exemple en el que el treball no agrari exclusiu en mans dels mudèjars és el de fornillers. El forniller estava contractat per a aconseguir fornilla, nyenya,
per als forns de coure pa. Els contractes de què disposem eren contractes a un any, en cada jornada havien de traslladar aproximadament unes 4 càrregues de llenya i de vegades els donava en comanda una mula per a facilitar el treball. Tots els contractes que he localitzat, tots, són parelles de mudèjars que es dediquen a aquesta activitat. I fins i tot algunes referències de principis del segle XV parlen de que els mudèjars estaven encarregats o tenien permís municipal per anar per les muntanyes arreplegant branques seques per a transformar-les en carbó i lliurar-les als ferrers de la vila. Ferrers que molts d'ells, com hem dit abans, també eren mudèjars. Per tant, hi havia ahí un cicle. On ja comencem a veure alguns elements de discriminació és un altre sector, com és el de l'apicultura. En les cartes de poblament sobre població mudèjar ja s'indicava en algun dels seus ítems que per cada buc d'abelles, per cada colmena, havien de pagar un determinat cànon. A Castelló, en 1398, la moreria no s'ha fundat, en 1398 el llibre de Peita ens mostra que 14 cristians declaren 553 bucs d'abelles. Un segle després, exactament en 1497, la moreria ja porta mig segle de funcionament, 6 cristians, només 6, declaren 141 bucs d'abelles, però 12 mudèjars declaren 271 bucs. És a dir, els mudèjars ja tenen més bucs d'abelles, però el Justícia es queixa davant del Consell Municipal dient que n'hi ha molts mudèjars que tenen bucs amagats, distribuïts de forma il·legal i no declarats en el terme. I els comptabilitza un a un. I arriba a comptar 268 bucs més en mans dels mudèjars. És a dir, els mudèjars estan, entre cometes, apoderant-se del sector apícola. Sí que és cert que abans de la creació de la moreria, en 1410, ja va sorgir un primer problema. I és que el batle local directament va prohibir als jueus i als mudèjars estranys, els estranys eren els que no eren de la vila de Castelló, que portaren la seva cera per a ser fabricada al torn de cera d'un tal Guimerà. I havien d'anar al torn de cera del batle, o al torn de cera reial, podríem dir. A la qual cosa els jurats municipals van dir que no, que tradicionalment els mudèjars havien tingut, i els mudèjars i els jueus havien tingut llibertat de poder anar a fer la cera al torn que vulgueren i que, per tant, no podia tractar de monopolitzar o portar-los cap als interessos, en aquest cas, del batle. En el cas de Segorbe, el sector apícola està exclusivament en mans mudèjars. N'hi ha una fulla en un llibre, el manifest de les colmenes de l'any 1488, en el que apareixen 759 colmenes d'abelles en mans de 27 mudèjars. Per exemple, n'hi ha un, Hamed Currupet, que en té 66, o Abdalà Macara en té 63. És a dir, totes les colmenes que se declaren en Segorb, totes estan en mans mudèjars. Però és que, a més, els mudèjars són els arrendataris del domibus del torcedor de la cera in moreria predicte cita. És a dir, són els mudèjars els que gestionen no sols les colmenes, sinó també la producció de cera en aquesta localitat. De fet, en les alqueries que trobem en aquest embossament, per exemple, en el cas d'Onda, també sabem que són els mudèjars els que fabriquen la cera i acaben venent-la a la cofraria de Sant Miquel, o en el cas de Vila-real, doncs també el Justícia acusa alguns mudèjars de posseir aquestes colmenes disseminades pel terme sense dir res per a no pagar l'impost de la peita. Bé, passem ara al sector més important, possiblement de la manufactura medieval, que és el sector tèxtil. És un sector disseminat capilarment en oficis no especialitzats, en oficis especialitzats que maneja molts diners. A Segorbe i a Castelló tenim un nombre increïble de professionals, d'infraestructures productives, tins, batans, patis de tirador, circulació de matèria prima, llana, tins, el comerç de draps, com havíem dit abans, n'hi ha confraries d'ofici i alguns dels professionals d'aquests sectors acaben participant de l'oligarquia municipal convertint-se en magistrats, com jurats o justícia. Però crida l'atenció que és el sector més important
I en Castelló no trobem a cap mudèjar participant directament d'aquest enlairament textil. En Segorbe se'ls veta directament. En l'any 1432, l'ofici de Peraires havia enviat una missiva a través del Consell Municipal per a demanar al batlle general que els mudèjars no pogueren participar en l'activitat textil, acusant-los de deshonestos. Per una cosa tan trivial com que quan les dones anaven a perfil, o a, perdoneu, a perllana per afilar, els mudèjars es pessigaven el cul, amb la qual cosa això era deshonest. Es va servir per a que l'any següent, en 1433, se prohibirà ja la prohibició directament del mudèjar d'exercir l'ofici de teixidor. I paral·lelament, als cristians se'ls prohibia agafar fil o drap dels mudèjars per a produir teixit o per a tenyir-los. Veritablement, sembla que aquesta prohibició sí que va tindre efecte en Segorbe, perquè l'únic grup d'artesans del sector tèxtil mudèjar localitzat és el dels tintorers, que tenien arrendat el monopoli de la tintoreria senyorial des de finals del segle XIV. Però dona la casualitat que els poquets tintorers que hem pogut documentar cronològicament estan en els anys immediatament anterior i posterior a la prohibició. És a dir, després de la prohibició desapareix. És com si, efectivament, els cristians hagueren absorbit tota la capacitat productiva d'aquest sector que estava en creixement. Tot i això, els nostres mudèjars no són bobos i van a intentar participar de forma tangencial, si és possible, en aquest creixement. Com? Bueno, pues, vaig a tindre ovelles, seré propietari d'ovelles i, si no, en contractes de mitgers m'asseguraré almenys l'abastiment de la matèria primera, de la llana, i buscaré a l'artesà local o al mercader local o de València per a poder vendre-li aquestes llanes. Tot i així, als pobles d'interior que dia abans, aquestes alqueries perdudes per la muntanya, que estan més fora de l'àmbit de les grans xarxes comercials, sí que sembla que es produïen draps de qualitat baixa per al consum intern, per al consum local. Per exemple, sabem que en 1405 una alqueria com la de Ribesalbes atraïa cap allí els draps per al molí batà o per al tint d'altres alqueries com Verita i Trutxelles, que són alqueries molt xicotetes. O el cas de 1450, quan alguns mudèjars de Borriol, que és una ciutat que està a 2-3 quilòmetres de Castelló, baixaven els seus draps per a que foren refinits, per a que foren acabats pels artesans cristians de Castelló. On sí que destacarà dins de l'àmbit tèxtil el mudèjar, però en les fibres vegetals, és en el cas del treball del lli. Ja a les cartes pobles, els mudèjars pagaven un cànon per la producció de lli. Disposem d'infinitud de compres i vendes de lli entre mudèjars, però, a més, hem tingut la sort de treballar inventaris de béns a través dels llibres de justícia de mudèjars, i en més del 60% d'aquests inventaris trobem que en casa dels mudèjars n'hi ha aquesta matèria prima disposada per al seu treball. Per exemple, el cas de Hamet i de Soleiman Alget de Castelló, en 1445 cada un disposava de 20 feixos de lli i l'altre disposava de 40 feixos de lli. Però com no? Els cristians tenien que ficar la pateta per a intentar trencar una miqueta aquest enlairament. El Consell Municipal de Castelló, en agost de 1447, es queixava directament acusant els mudèjars del riu de Millars amunt, és a dir, de totes aquestes alqueries, els acusava d'embrutar l'aigua del riu quan netejaven el seu lli i que, com l'aigua corria cap avall, quan l'aigua arribava a la vila de Castelló, provocava infeccions i malalties en la gent que allí vivia. Bé, un altre sector en enlairament importantíssim és el del cuiro. Segorbe, Castelló, exactament igual, artesans, adoberies, comerç de pell, confraries, l'oligarquia municipal. El sector en Castelló entra en crisi en 1455 per una prohibició de València. La ciutat de València prohibís entrar cuiros adobats en la pròpia ciutat. I els de Castelló es queixen dient que això és la ruïna, perquè nosaltres vivim del cuiro i anem a perdre treballadors i la vila es buidarà demogràficament.
Se produeix la reconversió cap al sector tèxtil i el sector en el que els mudèjars no participen. I a pesar de que en 1459 Joan II deroga aquesta prohibició, el mal ja està fet. Castelló no torna a redreçar-se en el sector tèxtil. No hi ha mencions a sabaters mudèjars en Castelló. Tampoc trobem mencions a sabaters mudèjars en Segorbe. I això que en la ciutat de València, el que havíem dit abans, el sector del cuiro era el segon després de la metal·lúrgia. Però els nostres mudèjars faran el mateix que en el sector tèxtil. Vaig a fer-ho de forma tangencial. De quina manera? Vaig a ser el proveïdor de les pells. Disposem de molts contractes en el que els mercaders compren de forma anticipada als carnissers mudèjars la pell que obtindran en les seues carnisseries. D'aquesta manera, el mudèjar també forma part de l'enlairament del sector del cuiro. Bé, un altre sector important, el de la molineria. Trobem moliners mudèjars per arreu, propietaris de molins, però vaig a ficar dos exemples del problema que se'ls fica. Per exemple, Bonastre és un molí situat entre Vila-real i Borriana. En 1482, el Consell Municipal intenta establir-lo perquè està derrocat, però fica una condició. A raó que sia cristià e no moro, per fer molí d'oli, per a transformar-lo. A pesar d'això, en 1514 n'hi ha un mudèjar, allà a Lluís, que està com a moliner. I ho sabem perquè és acusat de moldre les olives que allí porten els veïns de Vila-real, però que tenen terres en terme de Borriana. I el que fan és, per a no pagar delme ni primícia, les trauen de forma amagada i les porten a este molí per a moldre. Un altre exemple d'eixe fre a l'enlairament és el molí de Falcó. En 1467, aquest molí estava, segons el balde local, derrenclit, destruït, quasi derrocat, i no feia ascens. En 1499 n'hi ha dos mudèjars que decideixen comprar-lo. En seguida el Consell Municipal diu, això no pot ser, i envia cartes a València dient que aquell no i s'hi ha fet, perquè aquests mudèjars volien transformar-lo en molí olier. El Consell els recompra el molí, paga 50 lliures, 12 sous, 4 diners, i 4 mesos després, aquell molí que estava derrenclit, trencat i que no servia per res, està en funcionament en mans d'un cristià. El sector on més xoc anem a trobar és el de la carnisseria. Tradicionalment enfrontats per la duplicitat de les taules, pels tabús del consum, per les festes religioses, per la competència dels preus, trobem ja aquesta situació en onda i en l'època de Ferran, per exemple, en el cas de Vila-real. En 1483 hi havia un mudèjar que tallava en una taula cristiana, però no podia degollar, ho havia de fer un cristià. En 1489, quan se crea la moreria, se fica un capítol específic dient que se dona llicència al mudèjar per a degollar i per a tallar, però ja en una taula mudèjar. I en 1505, quan la moreria entra en declivi, sorgeix una prohibició que se diu que ja no poden ni exercir de carnissers, ni tallar carn, ni participar en la subhasta per l'arrendament de les taules. En la mateixa època, els mateixos anys, a Castelló, en 1495, hi ha una prohibició expressa als cristians de comprar carn en la taula mudèjar. Els motius, el Consell diu, és que els diners serveixen per a il·luminar la mesquita, per a comprar estores per a decorar-la, i després, entre cometes, perquè allí és invocat el reprovat nom de Mahomet. A banda, diuen que els jurats mudèjars havien prohibit als mudèjars anar a comprar carn a una taula cristiana en la que tallava un mudèjar. Però al final del document està tot claríssim. El Consell Municipal, els jurats diuen, bueno, realment és que les taules cristianes cada vegada s'arrenden a un preu més baix i el que ens interessa és que el preu puja per tindre diners per a poder solucionar els problemes veïnals. En el cas de Segorbe passa exactament el mateix, però en 1513 hi ha una prohibició expressa, com diu la documentació, de los reverents inquisidors, que ningú moro no fos ni degués degollar ni travessar ninguna manera de carn. Un minut, ja acaba? Un minut. Quin és el perfil social d'aquest artesà mudèjar? Artesans en terra,
o llauradors que dediquen temps a activitats artesanals. Realment no podem quantificar quina part té més pes dins de la seva economia domèstica. Si treballem amb les prosopografies, en vides de molts artesans, i intentem traure perfils socials, trobem, per exemple, el cas d'Alice Ortiguero, un oller de Segorbe, que ven rajoles, posseix terres i compra allí. Si ho fem a través dels inventaris, el de Hamed, el de Mafumat Alfaquinet de Segorbe, resulta que aquest senyor té dos peces de terra a l'Horta dels Moros, té vinya, però després resulta que té diverses lliures de fil, madexes de cotó, madexes d'estopa, una roda de torn, un tornet xicotet, un teler de teixir llens i fins a 7 canyissos de sirgans per a fer seda. En definitiva, també trobem que estos artesans de les comunitats rurals sembla que associen l'ofici generació rere generació, tal volta per a conservar unes ferramentes, uns coneixements o poder transmetre, uns contactes, una clientela. Dos exemples, i en això acaba. El Xulluc, 4 membres de la mateixa família a principis del segle XV, tots d'ofici rajolers. O els Nadir Alturí, 11 membres, pares, fills, nebots, oncles, tots ferrers menescals. En definitiva, una situació molt similar als dels seus homòlegs cristians en aquests nuclis demogràficament reduïts. Però els cristians, com hem vist, fiquen sempre una minqueta limitacions al creixement del mudèjar. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Fròximo Aparici, i disposem encara d'un temps prudencial per al debat. Demanaríem al professor Ignasi Fernández Terricabra si vol pujar. I així és. Pregaríem que les preguntes siguin breus i concretes i també les respostes igualment, perquè així hi hagi possibilitat de més preguntes, de més intervencions, si és el cas. Per tant, primer que si el professor Furió, sisplau. No sé si hi ha, sí, hi ha micro. Bé, jo en tenia 3, faré una només, i així si després hi és per al professor Terricabres, la primera. A propòsit de l'abast i la intenció dels projectes de reforma eclesiàstica, si el que pretenien per part de la jerarquia era disciplinar el clero o volien entrar també en la moralitat de la societat cristiana. Ho dic perquè em sembla haver escoltat que la part relativa als laics en alguna d'aquestes disposicions quedava eliminada. I voldria saber, a l'època de Ferran el Catòlic, o al final de l'edat mitjana, principis de la moderna, quin sentit tenien les visites pastorals com a indicador de l'estat de la moralitat, de tant els clergues que es pretenia disciplinar com dels feligresos, dels laics. I una cosa molt concreta seria el fet que, mirant les visites de la diòcesi de Tortosa, que estan publicades, el 1314 he trobat 287, vaja, uns 300 denunciats entre laics i clergues, però sobretot laics, d'usurers. No és l'acusació més freqüent, però és la que m'interessa a mi. La més freqüent és la de concubinaris, no? La de concubinaris, que he vist que també continuava sent una tara al final del 15. 100 anys després, la visita de 1928-29, només hi ha mitja dotzena d'usurers. Em costa de creure que la caiguda en les comunitats rurals i urbanes de la diòcesi de Tortosa fos tan
espectacular, perquè els concubinaris continuen sent els mateixos. Diguem que la nòmina de pecats, per no dir delictes, continua sent. En la primera visita els interessava molt poc l'estat material de l'Església, els interessava més la moralitat. Al segle XV sembla que és al revés. Aleshores, quin sentit té la reforma? La reforma realment pretén intervenir en les consciències interiors dels cristians, dels feligresos, o és més aviat una qüestió d'organització eclesiàstica, de disciplina del clero? No, això segon. En última instància, el que es vol és, a través del clergat, arribar als fidels. En el cas del manament que jo he dit del bisbe Pere García, el problema no és que reprimís el concubinat dels laics, que en això el rei jo hi podia estar d'acord. El problema era que això es fes a través de la jurisdicció eclesiàstica. És a dir, el principi que ha de quedar mantingut clar és que sobre els laics la jurisdicció eclesiàstica no hauria de tenir... jurisdicció. I les visites pastorals, clar, depenen molt del moment del visitador, de les instruccions que aquest visitador rep, de manera que pot haver, imagino, vostè ho coneix millor, un visitador que vagi amb instruccions específiques de buscar si hi ha delictes d'usura, i en canvi després amb el temps aquesta recerca quedi posposada perquè en la següent visita o en unes altres el problema dels concubinats aquest era un problema que preocupava contínuament a les autoritats eclesiàstiques, però clar, la visita pastoral com a tal, reglamentada, amb manuals de com s'ha de fer, etc., és moltes vegades a partir del Concili de Trento que s'imposa com una obligació pels bisbes i, per tant, moltes vegades depèn de la bona voluntat del bisbe de Torn. Professor Deià. Bé, bon dia a tots. La meva, no li he preguntat, però la meva reflexió que deixo a consideració del professor Parisi és en relació al tema dels oficis i el tema del lli. Sobre el tema dels oficis, jo felicito la aportació del professor Parisi, però que el dia de nou no passa més en sentit de si aquesta, diguem-ne, reducció dels mateixos alguns àmbits és empleada pels cristians per un motiu, diguem-ne, de discriminació o realment per un motiu de convertir-se en un monopoli i eliminar la competència, això per una banda, perquè probablement tenim alguns exemples d'intervencions del propi Fernando el Catòlic, ja un gremis constituïts, on, malgrat que gremis, cap mallorquí que conec una mica, posen obstacles a la introducció de descendent de conversos i fins i tot d'esclaus, el rei Catòlic no, aquí hi poden entrar. Això, per tant, voldria una reflexió sobre si això és una discriminació, diguem-ne, social o és una estratègia econòmica de fer-se amb un determinat tal. I després, el tema del lli és un tema, si me permet, que té la seva lògica, perquè clar, és que en aquelles èpoques el negoci del lli comprat en el negoci de la llana era un negoci, diguem-ne, no diré residual, però secundari. Per tant, el que interessava era l'altre en els cristians. I en darrer terme, el tema de la contaminació d'aigües és un tema que jo no consideria una discriminació perquè casos com aquests en trobem a tot arreu d'acusacions pel que fa a la contaminació d'aigües per treball de riu i fins que en algun lloc se determina que no se faci aigua corrent sinó que se determinen unes aigües estancades precisament per evitar aquest tema. No són preguntes, sinó són nous àmbits a on complementar, si se me'n permet, l'excel·lent aportació del professor Parisi. Gràcies.
Bé, en principi, com havia dit a l'inici, realment el que la idea era veure a nivell local fora de les grans ciutats de quina forma es podia establir la relació laboral entre ambdues comunitats. I efectivament, com comentes, en alguns casos sí que n'hi ha aquesta mena d'exclusivitat per part del mudèjar, perquè n'hi ha una tradició en la que possiblement el cristià pues, no li ha interessat participar i se queda, pues, per exemple, l'ofici de traginer pues, és un ofici que des de l'època dels camellers podíem dir no, que estava ahí. Vale? El cas del lli és simplement el fet de que tota la documentació en la que he treballat, la moreria de Castelló és una moreria de nova creació. En canvi, la documentació sobre Sogorb i la zona de les Alqueries, ja en les cartes pobles ja se reconeix que és un treball típic desenvolupat pels mudèjars. El que crida l'atenció és que dins de quan apareixen algunes mesures per a evitar la pol·lució o la contaminació, facen menció específica, no diu, per exemple, que els cristians que també treballen el lli en Castelló embruten i que tenen les seues bases d'amerar lli i que n'hi ha algun cas en què algun xiquet s'ha infeccionat. No, directament diuen els moros del riu Millers amunt. És a dir, és cert que la contaminació existís, la fa aquí, la fa, però remarca una minqueta el fet de que són els